En tot cas, doncs, benvinguts a tots. Anem a començar l'última sessió del seminari dins del sector públic, el tercer seminari. Amb la sessió d'avui acabem, doncs, la temporada i ja començaríem a planificar la de l'any 2025. Sap greu, doncs, que aquesta l'hem de fer online, però ja suposo que us ho ha comunicat l'escola, que per problemes de la sala de sessions que fem servir habitualment pel seminari, doncs, s'ha habilitat, doncs, el poder-ho fer, doncs, online, que té uns avantatges, però que de cara als ponents també a vegades és més complicat. Avui tenim dues sessions diferenciades. Una primera, que és la que ens parlarà una mica de la contractació i el règim jurídic dels ens, dels gerents i directors dels diferents ens del sector públic local, les societats, EPES, organismes autònoms, mancomunitats, consorcis. Per fer aquesta primera ponència, doncs, comptem amb el senyor Víctor Les Pales Tanui. El Víctor Les Pales, a part de ser un bon professional, també és un bon amic meu. És director de serveis jurídics de l'Ajuntament de Vilafranca. També és professor de la UOC, entre altres matèries, amb el tema de funció pública, dret administratiu. També ha treballat, té molta especialització en l'àmbit de recursos humans, també ha treballat en l'àmbit de recursos humans a l'Organisme de Gestió Tributària de la Diputació de Barcelona i, doncs, li vam encarregar una mica, doncs, aquest tema de la contractació, de tot el règim jurídic de les gerències, coordinacions o presidències d'aquests ens. I, doncs, no sé, Víctor, quan tu vulguis pots començar, ja tenim 116 persones. Tens fins les 11:30 de límit. 11, deixem l'últim quart d'hora per qüestions, tot que s'hauran de fer via chat o via questions and answers, que és el que està específicament per les preguntes. Doncs quan tu vulguis. Doncs moltes gràcies, Isidre, per la presentació i per la confiança i l'encàrrec fet per tal de parlar avui. D'un tema que bueno, abans de començar, no, o d'una entrada, comentàvem aquí d'una manera animada amb tu i amb l'Helena, no, amb l'Helena Ugas, que tindrem oportunitat d'escoltar-la després, a la següent sessió. Un assumpte que potser de vegades no li donem... No és que no li donem importància, o no està molt estudiat o molt diferenciat, no? Que és la contractació de les gerències o dels òrgans superiors dels Hi ha poca diferents tipus. doctrina, no? Hi ha poca doctrina, sí, perquè realment també el fet de que hi ha diferents tipologies d'ens, veurem, o a l'hora de preparar-ho, el que sí que es veu és que hi ha règims diferents en funció del tipus d'ens del sector públic, no? Una miqueta es repeteix, no, la regulació general, no? No, veurem que no és el mateix la regulació que afecta a un organisme autònom o una EPEL respecte a una societat mercantil de capital d'integrament públic o un consorci o una fundació, no? Per què? Perquè precisament totes aquestes peculiaritats innates de la diferent tipologia d'aquestes diferents persones jurídiques fan que haguem de prestar molta atenció als detalls o a la regulació concreta. Una prèvia, no? Us farem arribar la documentació o us faré arribar la documentació durant els propers dies, perquè jo sempre ho dic, abans de qualsevol xerrada que faig, jo no passo mai abans el material perquè, si no, la gent, en algun sentit, desconnecteu, no? I més avui, que era a distància, no? Amb online, que sí que ens és més còmode, no? Ens estalvia desplaçaments, perquè, bueno, jo, per exemple, que vindré de Vilafranca, tal i com està la Renfe, la veritat és que el fet de poder fer-ho des de casa, pues, és una comoditat, no? Però no patiu, que us passaré la presentació. Al final, la idea principal de la sessió o l'estructura de la mateixa vindrà a establir les diferents peculiaritats en funció de les diferents persones jurídiques que formen part. Així, començaré primer explicant l'òrgan superior de direcció dels organismes autònoms i EPELs. Després explicaré els de les societats mercantils, posteriorment els dels consorcis locals i finalitzaré amb el de les fundacions del sector públic. Clar, comencem amb els organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals. La primera pregunta que ens hem de plantejar és obligatori que en els organismes autònoms i entitats públiques empresarials disposin d'un òrgan superior de direcció?
Aquesta és una primera pregunta perquè realment de la lectura de la llei en cap moment estableix com a òrgan imprescindible l'existència d'un òrgan de direcció superior o una gerència, per dir-ho d'una manera, per simplificar el missatge, no? Parlarem de gerència encara que veurem que els estatuts puguin anomenar-li d'una altra manera, com a administrador. Vull dir, parlem de gerència, quan parli de gerència parlem d'òrgan superior de direcció. Clar, en primera instància hem d'anar a mirar el que ens diu l'article 85 bis 2 de la llei de bases de règim local, no? On regula les formes, on regula en aquest cas aquesta tipologia d'ens, en el qual estableix com a contingut obligatori dels estatuts dels organismes autònoms i de les EPERS la determinació dels màxims òrgans de direcció de l'organisme, ja siguin unipersonals o col·legiats, així com la seva forma d'assignació amb respecte, en tot cas, al que disposa en l'apartat anterior a indicació d'aquells actes i resolucions que esgotin la via administrativa. O sigui, l'article 85 bis 2 no estableix en caràcter obligatori l'existència d'un gerent, però sí que preveu que els seus estatuts hauran d'establir com a contingut mínim dels mateixos els màxims òrgans de direcció de l'organisme. I posteriorment hem de fer referència a un article sobre el qual tornarem, no? Perquè al final respecte a la matèria objecte d'aquesta presentació és molt rellevant el com es pot interpretar o com s'aplica a les previsions d'aquest article, que és el 85 bis UB de la llei de bases, el qual diu que si bé no s'estableix en caràcter obligatori l'existència d'un òrgan de direcció superior, sí que fa esment en què diu el titular del màxim òrgan de direcció dels mateixos haurà de ser un funcionari de carrera laboral de les administracions públiques o un professional del sector privat. Titulars superiors en tots dos casos i amb més de 5 anys exercint professionalment en el segon cas. I que en els municipis assenyalats en el títol de C tindrà la consideració d'òrgan directiu. És a dir, tot i que no hi ha una previsió taxativa respecte a la necessària existència d'aquest òrgan superior de direcció superior dels ens públics, sí que la interpretació integradora de tots dos articles, un respecte al contingut mínim dels estatuts, que si bé no fa una menció individualitzada a la preceptiva existència d'aquest òrgan de direcció superior, jo entenc que s'ha d'entendre inclòs dins de l'existència d'un Consell d'Administració, un Consell Rector, una Junta General, per dir-ho d'una manera, fa esment a l'òrgan de direcció superior i després, clar, l'article 85 bis UB, tot i que podríem entendre que no existeix, sí que ens estableix requisits per tal de poder ocupar aquest lloc de treball. De tal manera que la meva primera conclusió és que sempre i en tot cas ha d'existir o és preceptiva l'existència en el cas dels organismes autònoms i de les entitats públiques empresarials locals l'existència d'aquesta figura de direcció superior. Una figura de gerència, per simplificar, però insisteixo, és més el fet de dir-li gerent no és imprescindible que li diguem gerent, li podríem dir administrador, director general, apoderat general, això els estatuts d'aquest cens podrien definir-lo. Perquè més enllà del nom, una cosa que sí que és rellevant o que com a segon aspecte que sí que vull crec necessari exposar, que és quines funcions tenen atribuïdes als òrgans superiors de direcció dels organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals. Clar, com a òrgan de preceptiva existència, aquest òrgan de direcció superior, si ha d'existir en caràcter obligatori, és per què? Perquè té assignades unes tasques també enteses com per mandat legal. Clar, jo en aquest cas crec que ens hem de remetre, en primer cas, a l'article 283 del Codi de Comerç, no? El qual són aquestes funcions de direcció superior com a gerencial, que és de l'òrgan que té atribuïdes facultats de direcció i gestió quotidiana de l'ENS, com l'execució o impuls dels acords socials, planificació i coordinació de les activitats, el control dels serveis i de les propostes de millora. A part, aquestes funcions mínimes, quasi per mandat legal o com a anys propi d'una relació de direcció superior o de representació d'aquesta entitat, tindran assignades totes aquelles altres funcions que els estatuts de l'organisme autònom o de l'EPEL li hagin atribuït. Com per exemple, la capacitat de contractació de serveis o d'obres fins a uns índexs determinats, per exemple, la representació, la capacitat d'obligar-se, etc, etc. És a dir, estem parlant, en aquest cas, de que aquest òrgan de superior de l'òrgan de direcció superior ha de tenir un contingut funcional que sigui propi d'aquesta tipologia. I amb això s'ha d'anar bastant de compte, en tant que, com veurem posteriorment, el fet de que es desvirtuï o no doni compliment
aquesta figura de direcció superior pot tenir unes implicacions en l'àmbit del dret laboral respecte a l'existència d'una relació laboral en frau de llei perquè la relació laboral és ordinària, a més. Llavors, si hem, com hem vist fins ara, estem d'acord en que és preceptiu i obligatori que existeixi un òrgan de direcció superior en els organismes autònoms i en les entitats públiques empresarials locals i sent preceptiu ha de tenir assignades aquestes funcions de direcció superior, el següent pas rellevant és com hem de configurar o com hem de procedir per tal de fer aquesta selecció i posterior contractació d'aquest gerent, administrador general, apoderado general, amb la denominació que els estatuts pertinents li hagin atorgat aquesta figura. És a dir, com hem de procedir o com hem de configurar els processos de selecció, provisió i posterior contractació d'aquesta figura. Clar, un primer aspecte. Hi ha molt poca regulació concreta que figuri que reguli aquesta matèria. Al final és l'article 85 bis UB, sobre el qual aquí tornarem. I clar, jo entenc que en virtut del potestat, de la potestat d'autoorganització de les entitats locals per configurar el seu cens, al final els organismes autònoms i entitats públiques empresarials són una forma de gestió de serveis públics, no? Configurar, creades per les administracions locals dins de la seva potestat d'autoorganització, aquí hi ha una gran llibertat a l'hora d'establir aquests sistemes, no? Jo, personalment, en trobo dos grans possibilitats. La primera és que es faci per provisió interna, és a dir, que la primera opció seria configurar el lloc de treball com un lloc de treball reservat a provisió interna dins del personal del mateix ens o de l'ens matriu, no? Ajuntament. I una segona és la possibilitat de configurar aquest lloc de treball com de direcció superior com un lloc de directiu públic professional. Clar, aquí el rellevant serà el que prevegi la relació de llocs de treball i els estatuts d'aquest ens. També faré esment respecte a la possibilitat de que aquests llocs de direcció superior d'organismes autònoms i de PELs puguin ser ocupats per personal eventual. També una miqueta, perquè jo crec que tots més o menys ens podem imaginar quina és la resposta respecte a aquesta matèria, però per deixar-ho clar, no? Sí, respecte a la primera opció, la promissió interna, com es posava, una primera opció és configurar aquest lloc de treball reservat a promissió interna. Clar, un esment o en els cas dels municipis de règim ordinari, dels establerts per la llei de bases de règim local, que en el cas de Catalunya són totes les entitats locals, menys l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat i l'Ajuntament de Barcelona, que té la Carta Municipal de Barcelona, tots, la resta d'entitats locals estan en règim ordinari, de tal manera que, si bé com veurem, en el cas dels municipis de gran població del títol de C, es configura la direcció d'organismes autònoms i PELs com un lloc directiu professional, amb el qual no poden escollir, en el cas dels ajuntaments de règim ordinari, al no haver-hi aquesta assimilació automàtica, és perfectament possible preveure que aquests llocs de treball de direcció superior d'organismes autònoms i PELs estiguin reservats a la provisió interna com un mecanisme de provisió horitzontal dins dels sistemes de carrera professional que tinguem establerts a les nostres entitats locals. I a partir d'aquí, quin seria el sistema de provisió més adient? La veritat és que en aquest cas, si ho reservéssim com un sistema de provisió interna, el meu parer és que la forma de provisió, atès que tenen assignades aquestes tasques de direcció superior, entraria dins dels supòsits que habiliten per la possibilitat que s'estableixi el sistema de lliure designació com a forma de provisió d'aquest lloc de treball. És a dir, en aquest sentit, l'article 82 del TREBEP habilita com a forma de provisió extraordinària la lliure designació en els llocs de treball que, per la seva especial responsabilitat i confiança, puguin cobrir-se per aquest procediment de lliure assignació en convocatòria pública sense perjudici que la normativa autonòmica desenvolupi. Clar, si estem d'acord o està clar que els llocs de direcció superior d'organismes autònoms i entitats públiques empresarials tenen tasques de direcció, entès com de compliment d'objectius, de representació directa de l'ens, de compra directa, jo entenc que són tasques clarament englobables dins d'aquest concepte jurídic indeterminat que, tot i que ha de ser interpretat d'una manera restrictiva
per tal de poder proveir el lloc de treball pel sistema de lliure d'assignació, aquest concepte jurídic indeterminat de tasques amb especial responsabilitat i confiança. Jo entenc que entraria clarament les funcions pròpies d'aquests llocs de treball dins d'aquest concepte. Ara bé, el fet de que es pugui preveure que per a la provisió del lloc de treball d'aquestes direccions sigui el de lliure assignació no impediria en cap cas tampoc que preveiem que es pugui produir el lloc de treball de direcció d'un organisme autònom o d'una EPEL pel sistema de concurs de mèrits. Clar, una cosa és que legalment sigui possible, no? És a dir, al final el sistema de lliure assignació és extraordinari, s'ha de justificar cas per cas. El meu parer és que en aquest cas aquests llocs de treball es podria prohibir per aquest sistema, però clar, el fet de que es pugui prohibir per lliure assignació al ser un sistema extraordinari no impedeix que una entitat local pugui establir que el lloc de treball de direcció d'un organisme autònom o d'una EPEL es faci pel concurs de mèrits. Ara bé, potser hem de tenir en compte, si ho fem d'aquesta manera, que evidentment, posteriorment, pel cessament d'aquesta persona en aquest lloc de treball, si ho fem per concurs de mèrits, s'haurà de fer servir la figura de la remoció, amb tot el que allò implica, i en canvi, si és per lliure assignació, la lliure assignació preveu la possibilitat del lliure cessament o el cessament discrecional sense perjudici de que hi hagi d'haver una motivació justificat o raonat en una pèrdua de confiança tècnica i en cap cas política, perquè amb això els tribunals de justícia cada cop més estan posant més límits a la possibilitat de que els llocs de treball provists pel sistema de lliure assignació puguin ser cessats discrecionalment sense haver-hi un mínim de justificació o d'explicació de per quines raons s'ha perdut la confiança tècnica, que són les causes que haurien de motivar tant el nomenament com el cessament dels empleats públics en aquests llocs de treball. Clar, d'aquesta manera hi ha un tema que, clar, el fer la provisió d'aquest lloc de treball com a provisió i no com a accés impediria o no habilitaria l'accés de persones externes o que no formessin part de la plantilla de personal o que no fossin ja empleats públics, ja sigui tant del mateix ens o de l'administració matriu, per dir-ho de manera que en aquest cas podrien participar o normalment es preveu expressament. Amb la qual cosa, doncs clar, el requisit dels 5 anys d'experiència requerit al sector privat ja no fa falta que ho analitzem en aquest cas, en tant que, bueno, en aquest sentit, no habilitant-se, el requisit per participar hauria de ser sempre, en tot cas, els previstos en caràcter general per a la participació en els processos de provisió de llocs de treball. Aquesta és una primera possibilitat que esmento. Aquí, doncs, bueno, també un aspecte que cal tenir en compte és si un funcionari interí podria participar, d'acord amb la recent jurisprudència del Tribunal Suprem, no seria possible en tant que no habilita la possibilitat de que els funcionaris interins puguin participar en els processos de provisió de llocs de treball de lliure assignació. Això per un costat, per la provisió interna, i després respecte a l'altra possibilitat que ja esmentava, és la segona possibilitat és que el lloc de treball es configuri com el lloc de treball de direcció de l'organisme autònom i de l'entitat pública empresarial es configuri com un lloc de treball de directiu públic professional. Que en aquests casos caldrà veure també, ho podrem establir en els estatuts perfectament, i en aquest cas haurem d'estar al que preveu l'article 13 del Trebet. Com una qüestió prèvia molt rellevant, que cal fer esment a la sentència del Tribunal Suprem 1889-2019, de 17 de desembre, que va establir en caràcter exprés la necessària existència de que la normativa autonòmica de desenvolupament desenvolupés o regulés en els municipis de règim comú ordinari, com és en el cas del 99,99% de les entitats locals de Catalunya, la possibilitat de disposar de personal directiu professional no sent possible la seva previsió quan no estigués prevista en una norma en rang de llei. Clar, aquesta sentència va tenir un impacte, que a data d'avui ja està superat, per una manera, però va tenir un impacte molt directe en el cas de Catalunya, en tant que va provocar una reforma exprés del decret legislatiu
2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el terrafós de la llei municipal i de règim local de Catalunya, que va fer una modificació de l'article 306, en el qual va adaptar a les previsions de l'article 13 del Trebep al règim del personal directiu professional, que sí que és cert que fa esment a les entitats locals en general, però jo entenc que és d'aplicació directa als organismes autònoms i EPELs en quant a que són ens dependents que es regeixen en aquest àmbit pel dret administratiu. En el cas dels organismes autònoms, sens dubte, en el cas de l'EPEL, també en quant es tracta d'un òrgan estatutari i que en aquest sentit li és d'aplicació. Clar, aquesta modificació de l'article 306 el que fa és recollir també les previsions de l'article 13 com a notes principals. Doncs clar, d'entrada exigeix que per tal de poder ocupar aquests llocs de direcció superior, si els configuren com a personal directiu professional, han d'estar classificats indistintament en el subgrup A1 o A2, atès que exigeix que aquests llocs directius la persona ha de tenir una titulació de grau universitari o de postgrau. De tal manera que en cap cas podrem configurar el lloc de treball de direcció superior en un organisme autònom o en una EPEL amb el dins del subgrup C1. Per d'una manera, per què? Perquè l'article 306 estableix com a requisit ineludible el fet de que disposin de titulació de grau o de postgrau com a requisit. Un segon aspecte rellevant que ja recull l'article 306 del text refós de la llei municipal i que recull l'article 13 també, és la necessitat de realitzar un procés selectiu de caràcter públic o que es garanteixi la concurrència pública o la publicitat al respecte de poder participar en aquest procés selectiu. I que, a més, aquests processos selectius han de garantir el compliment dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat. És a dir, no estem davant d'un nomenament discrecional i aleatori en quant a garantir la publicitat i la concurrència, sinó que, a part, això implica que haurem d'aprovar unes bases reguladores, a la qual haurem d'establir uns criteris per tal de fer la selecció, però, clar, sense perdre de vista que estem parlant de personal directiu públic, amb la qual tampoc hem de fer una regulació mimètica, de la manera, respecte a la selecció del personal funcionari o del personal propi d'estructura de les administracions públiques, ja que en aquest cas tampoc el Trebep o la normativa de desenvolupament estableix com a cara diu que s'ha de garantir els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, però en cap cas obliga a fer un seguiment íntegre de la normativa. Que en aquest cas sí que s'ha de garantir, per exemple, també que la selecció es faci per òrgans professionals, per primera manera, o que garanteixin aquesta imparcialitat i que tinguin com a guia el fet d'acreditar que la persona seleccionada reuneix uns requisits de capacitació professional per tal de poder realitzar aquestes tasques en compliment de l'article 60. I, per últim, aquesta qüestió que jo crec que ja està superada, que és si aquests llocs de treball de direcció superior del personal, de direcció superior en quant a organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals, poden reservar-se a personal eventual. El meu parer és molt clar a l'hora d'establir que no és possible i és totalment incompatible amb la norma, amb la regulació vigent a data d'avui, respecte a la possibilitat que els òrgans de direcció superior d'organismes autònoms o EPELs puguin reservar-se personal eventual. Clar, al final, aquest tipus de personal només pot realitzar funcions expressament qualificades com de confiança i assessorament especial i respecte al significat i abast d'aquesta tipologia de funcions, hem d'anar a la regulació prevista a l'article 104 i l'article 176 del Reial Decret 104 de la Llei de Bases i l'article 176 del Reial Decret 781-86. Si bé és cert que l'article 176 estableix que aquest tipus de personal pot fer tasques directives, hem d'entendre que aquest article és contrari al Trebep i cal entendre que està derogat d'acord amb la disposició derogatòria única del Trebep. I a tal efecte, vull fer esment, per exemple, la sentència del Tribunal Suprem de 25 d'abril de 2008, en el recurs 3010-2005, per exemple, o la sentència de 20 de juliol de 2011, en el recurs 4829-2008, fonament jurídic quart,
que prohibeix que el personal eventual ocupi llocs de treball de caràcter directiu, en entendre que les tasques directives no poden entendre's incloses dins del concepte de tasques de confiança i assessorament especial. Quan estableix el següent, diu, el contingut del lloc de gerent, segons assenyala la sentència, inclou funcions de caràcter permanent i continuat que incideixen directe i habitualment en la prestació del servei i impedeixen assignar-lo a personal eventual, perquè les funcions d'aquest, segons l'article 104.2 de la llei reguladora de les bases de règim local, és prestar una funció de confiança o assessorament a l'autoritat i no exercir les que estan reservades a funcionaris. El fet que les funcions previstes de l'article 21.2 dels Estatuts del Consorci, desenvolupar la gestió econòmica, proposar reformes, elaborar projectes o plans d'actuació i elaborar la memòria, li semblin a l'escrit d'interposició de caràcter no tècnic, no és determinant, ja que sens perjudici a la qualificació que mereixen aquestes concretes tasques, el decisiu és el conjunt de les quals se li encomana. És a dir, en aquest cas, la jurisprudència des de l'aprovació del Trebep l'any 2007, ja el Tribunal Suprem i els Tribunals Superiors de Justícia va deixar molt clar en tot moment el fet de que la creació o la regulació per part del Trebep a l'article 13 del personal directiu professional va fer que a la pràctica al personal eventual se li buidés o se li impedís la possibilitat de poder exercir aquestes tasques. Sí que és cert que tenim encara no derogat expressament l'article 176 del Reial Decret 781-1986 de 18 d'abril, la qual cosa ens podria portar a equivocació pensant que encara és possible la possibilitat, encara és possible el fet d'establir que personal eventual ocupi llocs de treball de caràcter directiu o de direcció superior de serveis, el pas que la jurisprudència és molt gran en aquest sentit i precisament l'adaptació que es va fer de l'article 306 del Decret Legislatiu 2/2003 ve precisament a modificar aquest article 306 que abans d'aquesta modificació de l'any 2020 i motivat per aquesta sentència del Tribunal Suprem de 2019, al qual feia esment, preveia una regulació anàloga a la que encara surt a l'article 176 del text refós de règim local. I el que va fer és fer una adaptació express en aquest sentit, en la normativa autonòmica de desenvolupament per tal d'habilitar que els municipis de règim comú de les administracions locals de Catalunya poguessin mantenir aquests llocs de directius, inclosos aquests de direcció superior o llocs directius en organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals. D'acord? Un aspecte rellevant si configurem el lloc com a personal directiu professional en els nostres cens dependents. Perquè, clar, aquí hem de tornar, llavors, a la previsió que estableix l'article 85 bis UB de la llei de bases de règim local. Per què? Perquè en aquest cas sí que hem d'anar a establir el fet que aquest article, l'article 85 bis UB, quan estableix la possibilitat de definir com personal directiu professional, estableix dos requisits al respecte de qui pot concórrer en aquests processos de selecció de personal directiu professional. Clar, el primer requisit que estableix és que la direcció superior d'aquests òrgans de direcció superior d'organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals només pot ser ocupat per funcionaris de carrera i, en el cas de personal que provingui del personal del sector privat, que tinguin una experiència de 5 anys acreditada. És a dir, la literalitat de l'article, perquè és un article curiós i que curiós, amb una redacció prou inconcreta, per dir-ho d'una manera, o prou genèrica, que obre moltes possibilitats d'interpretació i que pot donar lloc a bastants problemes, no? Clar, el 85 bis UB diu el titular del màxim òrgan de direcció de los mismos, fent referència a organismes autònoms i apels, deberà ser un funcionari de carrera o laboral de les administracions públiques o un professional del sector privado, titulados superiores en ambos casos y con más de 5 años de ejercicio profesional el segundo. En los municipios señalados en el título décimo tendrá consideración de órgano directivo. Clar, aquest article, que he fet una redacció literal íntegra, perquè planteja diversos aspectes que a mi em resulten una mica contradictoris, però que crec que hem de tenir en compte. El primer, clar, si és algú que participa, per dir una manera, en el procés de provisió de directiu públic professional,
és que només poden participar els funcionaris de carrera, perquè en aquest cas l'article 85 bis UB sí que diu clarament que el titular del màxim òrgan de direcció de los mismos deberá ser un funcionario de carrera. No fa esment, en cap cas, als funcionaris interins o la possibilitat de que un funcionari interí pugui participar en el procés de selecció per a aquests llocs de treball de direcció superior configurat com a directiu públic professional. I torno al que esmentava abans. Precisament, el Tribunal Suprem, en recent sentència de la Sala Tercera de 22 de febrer de 2023, en el marc del recurs 4507/2021 de la Sala Contenciosa, secció quarta, estableix clarament la impossibilitat que els funcionaris interins puguin ocupar llocs de treball que hagin de ser proveïts pel sistema de lliure assignació o que puguin accedir pel sistema de lliure assignació. En aquest cas, la norma, si bé ja ha fet esment a la possibilitat de provisió interna, fa una barreja o una confusió respecte a la possibilitat de provisió i selecció. Però, clar, únicament preveu o bé és en el procés de selecció, és algú que tu ja tens com a funcionari de carrera, el que exclou els interins, d'entrada, en la interpretació que fa el Tribunal Suprem. Admeto que això pot tenir greus problemes d'interpretació d'acord amb la directiva 1999/70, en quant que el dret a la promoció professional està configurat clarament com una condició de treball, amb la qual cosa articles 4 i 5 de la ja famosa directiva 1999/70 pot tenir les seves arestes. Al final, el tema de la provisió de llocs de treball per lliure assignació va arribar al Suprem perquè prèviament hi ha sentències contradictòries que sí que l'habiliten. Clar, en el cas d'un interí de llarga durada que fa 10 anys que és interí, doncs és complicat que podrem justificar que hi ha raons subjectives o que fa tasques diferents respecte a un funcionari de carrera que li impedeixin aquest accés a un mecanisme de promoció professional, no? Clar, si és un interí que porta 6 mesos, doncs segurament sí que podem justificar en major mesura, no?, aquesta prohibició de participació atesa l'exclusió. Més que exclusió, no és ment exprés, no?, que fa l'article 85 bis UB en quant a aquesta participació. I a part incorrem en una altra contradicció, que és, si bé amb el personal funcionari de carrera sí que diu que haurà de ser funcionari de carrera, diu o laboral, i no diu laboral fix, l'article 85 bis UB. És a dir, així com en el cas del personal funcionari de carrera sí que s'estableix per tal de poder ocupar aquest lloc de treball de direcció superior en un organisme autònom o en una entitat pública empresarial, sí que se li exigeix la condició de funcionari de carrera, en el cas de laboral no, o com a mínim no distingeix. Clar, el meu parer és que quan diu laboral, és laboral i amb la qual cosa hauríem d'admetre la possibilitat de que no és requisit o no podríem exigir que només puguin participar en aquest procés de selecció el personal intern nostre que tingui la condició de personal laboral fix, perquè en aquest cas la llei de bases de règim local en l'article esmentat en cap moment fa cap mena de referència a aquest fet, distingint com sí que ho fa en el cas de funcionaris de carrera, en el cas del personal funcionari. He intentat trobar jurisprudència al respecte. Jo no sé si era la intenció del legislador permetre la participació del personal laboral temporal en els processos de selecció de personal de llocs de treball de direcció superior d'organismes autònoms, entitats públiques, empreses locals. Però el cert és que no diferencia, i on no diferencia la llei, d'entrada no hauríem d'establir un requisit de participació no previst expressament. Podríem entendre, és a dir, podem entendre que té molt sentit en termes del que preveu la legislació que un personal laboral que amb un contracte eventual per circumstàncies de la producció de 3 mesos pot participar i un funcionari interí fins provisió reglamentària de plaça que porta 8 anys a la nostra organització no pot participar. No sembla que tingui massa sentit o que aquesta podria ser la voluntat del legislador, però d'entrada aquesta és la realitat o aquesta és la literalitat de la llei. Jo he tractat de trobar jurisprudència al respecte. També comentàvem abans de començar la sessió amb els altres ponents, amb l'Isidre
i altres ponents, que és una matèria poc estudiada i on hi ha poca doctrina al respecte d'aquesta matèria i poca jurisprudència. Jo, l'única sentència que he trobat que tractava mínimament aquest assumpte o aquesta possibilitat de com interpretar el fet de que pugui participar personal laboral temporal en un procés de selecció, jo he trobat la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, de la sala contenciosa de la secció setena, la sentència 570/2019 de 25 de juny del mateix any, en el recurs 1801/2018, que analitza aquesta qüestió i després també com s'ha d'interpretar també el fet de que, si bé com he esmentat, en aquests casos es permet la possibilitat de que pugui participar professionals del sector privat, sí que requereix un segon requisit en aquests casos, que és con más de 5 años de ejercicio profesional en el segundo. Perquè, clar, en el cas de personal laboral propi, jo insisteixo, la llei no diferencia, amb la qual hem d'entendre que el personal laboral temporal podria participar en aquests processos de selecció utilitzant aquest mecanisme. Clar, però en el cas de personal extern, que també és possible que participi dins del procés de selecció de personal directiu professional, sí que estableix un requisit, que és haver prestat serveis durant 5 anys. Clar, i aquesta sentència que us he esmentat, que és de les poques que he trobat, analitza dos aspectes regulats amb això, que és el primer, si aquests 5 anys de serveis prestats han d'haver estat prestats de manera ininterrompuda per tal de poder participar en el procés de selecció. I el segon és si ha de ser aquests 5 anys d'experiència, si requereix que siguin en tasques gerencials o de direcció o tasques anàlogues a les del lloc de treball objecte de provisió. He de dir que de la lectura d'aquesta sentència he tractat de cercar el CENDOJ, la sentència de primera instància, perquè crec que hagués sigut més completa, però malauradament no hi és. Clar, amb aquesta sentència, però, estableix dos criteris, que un primer que puc estar molt d'acord, que és que aquests 5 anys d'experiència que estableix l'article 85 bis UB per tal de poder participar en un professional extern en aquests processos de selecció, no han de ser necessàriament prestats de manera ininterrompuda just abans del procés de selecció. Clar, en aquest cas, s'analitzava el recurs contenciós administratiu interposat per un regidor d'un ajuntament contra el nomenament d'un gerent d'un organisme autònom del municipi de règim comú de la Comunitat de Madrid, en el qual qüestionava que la persona seleccionada dos aspectes. El primer, que no acreditava els 5 anys d'experiència professional en el sector privat perquè venia deia que no havien sigut prestats de manera ininterrompuda. Havia prestat 3 anys en una empresa, havia anat al sector privat, després havia tornat 2 anys al sector públic i havia presentat. El tribunal diu que aquest còmput dels 5 anys de serveis prestats en el sector públic per tal de poder treballar, no, la norma, l'article 85 bis, no estableix cap mena de limitació al respecte de que hagin de ser prestats de manera interrompuda, de tal manera que no s'acceptava dita al·legació. Però hi ha un segon punt on, per això dic que malauradament no he tingut accés a la sentència en primera instància, però jo entenc que el recurs contenciós administratiu del regidor fonamentava també que a part de que aquests 5 anys acumulats d'experiència per tal de poder participar des de fora no havien sigut acreditats perquè no havien sigut prestats de manera ininterrompuda, que el tribunal descarta, admetem l'acumulació de períodes no successius per tal de complir aquest requisit, que era que no havia acreditat que aquests 5 anys d'experiència en el sector privat havien sigut prestant serveis en llocs de treball de caràcter gerencial o en tasques anàlogues. Que aquí sí que és un tema bastant interessant perquè, clar, l'article 85 bis UB diu 5 anys d'exercici professional en el segon. Clar, com hem d'entendre aquests 5 anys d'exercici professional en el segon com requisit d'accés des de fora? Hem d'entendre que aquests 5 anys d'exercici professional han de ser-ho prestant serveis en tasques de direcció o de gerencials anàlogues a les del lloc de treball a prestar?
O són 5 anys de serveis prestats en el sector privat en qualsevol tipus de tasca. Doncs aquesta sentència entenc que no és necessari haver prestat que aquests anys d'experiència requerís com a requisit siguin realitzant tasques de caràcter gerencial vinculats a les funcions del lloc de treball. Clar, i ho fa dient de nou en què la literalitat de l'article en cap moment estableix que aquests 5 anys de serveis prestats ho siguin en tasques de caràcter anàleg. Home, sí que és cert que la literalitat, és a dir, ho he aclarit més dient, i con más de 5 anys d'exercici professional realizando tareas en puestos de trabajo con funciones análogas en el segundo. I és cert que es queda dient y con más de 5 años de ejercicio profesional el segundo. Es cierto que no requeréis 5 años de experiencia profesional ni en llocs de trabajo de carácter anàleg ni de qualsevol altra mena en el cas de funcionarios de carrera, ¿no? Que el que requereix es que un sigui funcionari de carrera, ¿no? No requereix que sigui funcionari de carrera ni del mateix grup ni del mateix subgrup, sinó que funcionari de carrera de qualsevol categoria podria participar perquè és un procés d'accés extern, ¿no? I en canvi, clar, en el cas del professional privat, diu 5 anys i no aclareix si és aquests 5 anys d'experiència professional ho siguin exercint tasques anàlogues als del lloc de treball en o en funcions anàlogues. Clar, fer aquesta interpretació tan literalista a la que ens tenen molt acostumats els tribunals de justícia en moltes matèries pot portar a conclusions absurdes, no? Que és dir, home, 5 anys de serveis prestats amb independència de la categoria laboral en què es treballi. Clar, si per exemple el que valorem demanant aquests 5 anys, jo crec que el que s'hauria d'haver interpretat és que quan es demanava per professionals externs 5 anys d'experiència professional és que precisament fos un mecanisme de captació de gent amb competència i experiència professional encara al sector públic. Ara, el simple fet de 5 anys cotitzats amb independència de la categoria professional com a requisit per poder accedir no em sembla massa coherent. El que sí que és cert que, honestament, no he trobat més sentències que aquesta que us comento i en aquest cas fa una interpretació literal de la llei, no? El TSJ, el Tribunal Superior de Justícia de Madrid, en aquest cas, fa una interpretació de la literalitat en quant si la norma no estableix que aquests anys d'experiència que demanem un professional del sector privat per tal de poder participar en els processos de selecció d'aquesta tipologia de llocs de treball no sigui realitzant tasques anàlogues a les del lloc de treball de proveir, no podem establir-ho. Ara bé, potser podríem completar-ho amb els no, amb la regulació dels estatuts dels nostres organismes autònoms, perquè jo entenc que dins de la potestat d'autoorganització podria tenir tot el sentit del món que establim que si algú vol participar en un procés de selecció de personal directiu professional, un professional extern, complementem demanant que aquests 5 anys siguin realitzant tasques de direcció o tasques gerencials en el sector privat com a requisit per l'accés. Que en aquest cas és fins a aquesta menció ha sigut sempre i en tot cas referit als municipis de règim comú. Que en els municipis de gran població que regula el títol 10 de la Llei de Bases de règim local, els és d'aplicació l'article 130, amb la qual en aquests casos sempre i en tot cas els òrgans de direcció superior d'organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals tindran la consideració per defecte de personal directiu professional. A part que en aquest cas, d'acord, sí que hem de tenir present que en aquest cas al trobar-se regulat en l'article 130.2 de la Llei de Bases de Règim Local, sempre i en tot cas caldrà considerar que és d'aplicació l'article 85 bis UB i sempre serà possible la participació de professionals provenents del sector privat sense perjudici de la necessitat d'acreditar aquests requisits dels 5 anys, de tal manera que en aquests casos no farà falta que el reglament orgànic municipal, que en els casos d'òrgans directius previstos en l'article 130, per tal que puguin participar professionals del sector privat, ha d'estar previst en el reglament orgànic municipal, en els casos dels òrgans de direcció i gestió superior
d'organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals, no és necessari que el ROM habiliti la participació de personal del sector privat, en tant que l'està previst en l'article 130.2 de la Llei de Bases de Règim Local, ja per defecte s'entén que poden participar sempre i quan compleixin els requisits dels 5 anys de serveis prestats en el sector privat que hem comentat. D'acord? Acabaríem aquí respecte als organismes autònoms i entitats públiques empresarials i reitero, una mica de resum, no?, en aquest sentit, existència obligatòria i com a mecanismes o possibilitats seria provisió interna, d'acord amb el règim de provisió de llocs de treball general de la funció pública, atesa la tipologia o normativa reguladora dels organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals, o bé es pot configurar com a directiu públic professional, d'acord amb el que preveïn estatuts o la relació de llocs de treball. En el cas de municipis de gran població, sempre serà directiu públic professional. I un aspecte important i molt rellevant és que en cap cas podem preveure que la configuració, les persones que ocupin aquests llocs de treball siguin ocupats en persones en règim jurídic com a personal eventual. Tenim present que les tasques o funcions assignades sempre hauran de ser de direcció superior, de gerència i unes tasques representatives i pròpies d'aquesta definició d'acord amb la normativa mercantil. I d'acord amb aquesta normativa mercantil, doncs, ara passaré a exposar una miqueta com procedir, en aquest cas, al nomenament de l'òrgan superior de direcció en societats mercantils de capital íntegrament públic, que és la regulació, en aquest cas, que parlaríem de gerència, en tant que la figura normativa està prevista en el text refós de la llei de societats de capital, no? Com a ordenament jurídic privat, que regula en primera instància, no? Llavors, en aquest cas, el gerent és l'òrgan que té atribuïdes les funcions de direcció i gestió quotidiana de l'empresa municipal, al qual els correspon, entre altres funcions, l'execució o impuls dels acords socials, la planificació i coordinació d'activitats, el control dels serveis i les propostes de millora. A més d'aquelles altres funcions que els estatuts li hagin reservat sobre la base d'una experiència i capacitació determinades, destaca un perfil professional de caràcter tècnic i que tracta de portar a la pràctica aquestes mesures o aquestes instruccions que li encarregui doncs, el Consell d'Administració o la Junta General d'Accionistes. No? En aquest cas, cal tenir present que les societats mercantils, tot i que de capital íntegrament públic, es regeixen per la normativa de dret privat i que la legislació mercantil en vigor atorga una àmplia llibertat a la Junta General per configurar l'organització empresarial, podent existir a la pràctica un administrador únic, dos administradors de manera conjunta o mancomunada o més. De tal manera que, sens perjudici d'aquesta regulació de mínims de les normes amb rang de llei que regulen la matèria, no? la llei de societats de capital, haurem d'estar també el que preveien els estatuts socials com a norma interna i que establiran la manera d'organitzar la societat. Així mateix, però, a part de la normativa de dret privat, sí que vull fer referència a l'article 85 ter, paràgraf tercer de la llei de bases de règim local, que estableix que els estatuts determinaran, en referència a les societats mercantils, no? Com a forma de gestió dels serveis públics, en el cas de les entitats locals, sí que estableixen que els estatuts determinaran la forma d'assignació i el funcionament de la Junta General i el Consell d'Administració, així com dels òrgans de direcció de les mateixes. Amb la qual cosa, aquest article, aquest precepte també estableix aquesta, de la llei de bases, estableix aquesta predeterminació o de l'existència d'aquest òrgan i també ens podem remetre a l'article 93 del Reglament de Serveis de les Corporacions Locals, que el qual també estableix com a òrgan necessari i obligatori l'existència d'una gerència. I l'article 94 del Reglament de Serveis de les Corporacions Locals de regular les facultats del Consell d'Administració, gestió quant a gestió i execució respecte a l'empresa municipal dins les normes estatutàries i els preceptes de legislació mercantil. I que el seu article 106 estableix que el càrrec de gerent recaurà sempre en persona especialitzada designada per l'òrgan superior de govern de l'empresa. És a dir, sempre el Consell d'Administració serà l'òrgan competent per nomenar aquest gerent. Ara bé, si bé d'acord amb tota aquesta normativa esmentada, la normativa mercantil, la mateixa normativa
de bases de règim local, en aquest cas en l'article 85 ter, no? Abans hem parlat de l'article 85 bis en quant a organismes autònoms i EPEL, que aquests establien una sèrie de requisits en quant que era funcionari de carrera, que si era del sector privat amb 5 anys. Clar, en el cas de les societats mercantils de capital íntegrament públic, ho simplifica o facilita, per dir-ho d'una manera, el fet de que la normativa de la llei de bases de règim local no estableix cap mena de requisit respecte que hagi de complir la figura de gerent o de direcció superior. És a dir, si estem d'acord en que ha d'existir una figura de gerent d'acord amb la normativa de les societats de capital, de la normativa mercantil i del reglament de serveis de les corporacions locals i la llei de bases que ho estableixin com a òrgan necessari, així com hem vist que en els organismes autònoms i EPEL s'establia tota una sèrie de requisits molt taxes al respecte, en el cas de societats mercantils no tenim cap requisit, amb la qual no és imprescindible que sigui funcionari de carrera, no ens hem de discutir si és personal funcionari interí o si és un personal del privat si té els 5 anys de serveis prestats, no ens hem de discutir si aquests 5 anys si han de ser en tasques de funcions gerencials, vull dir, no hi ha cap requisit més enllà del que puguin requisit específic a establir, més enllà del que puguin establir els propis estatuts o les normes que regulin la matèria en cadascuna de les societats mercantils d'acord amb la seva llibertat d'autoorganització. Clar, el fet de que no s'estableixi cap requisit significa que hi ha una llibertat absoluta respecte al fet que es pugui nomenar lliurement la figura de gerent en una societat mercantil de capital íntegrament públic. Pues jo tinc els meus dubtes. I per què tinc els meus dubtes? És a dir, una cosa és que no es puguin establir requisits, per dir-ho d'una manera, a priori, o que la normativa en rang de llei que regula aquesta figura, la figura del gerent en les societats mercantils, no estableixi requisits específics o concrets respecte d'això. Per això no vol dir que el Consell d'Administració pugui nomenar la persona sense cap mena de limitació o previsió. Per què? Perquè, bueno, primer una prèvia, no? En aquest cas, també les tasques assignades fan o hauríem o hem de tenir molt present que la regulació d'aquest gerent es regularà pel Reial Decret 1382/85 d'1 d'agost, pel qual es regula la relació laboral de caràcter especial del personal d'alta direcció, com també ho fa en el cas de les direccions d'organismes autònoms i EPERS per mandat de l'article 306 del Decret Legislatiu 2/2003. Per què? Perquè al final, no podem, com us deia, no? La figura del gerent d'una societat mercantil de capital íntegrament públic, com a forma de gestió de servei públic i com a ens depenent d'una administració local i d'una administració pública, home, no és d'aplicació de manera íntegra al Trebep, però sí que hem de fer esment clarament a que si són d'aplicació els principis continguts en els articles 52, 53, 54, 55 i 59 a les entitats del sector públic, estatal, autonòmic i local, que no estiguin incloses en l'article 2 de l'Estatut de l'Empleat Públic, de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. És a dir, igual que la selecció del personal de règim laboral ordinari d'una societat mercantil de capital íntegrament públic no és lliure, en el benentès que hem de seguir o hem de donar compliment a aquests principis continguts en els articles 52, 53, 54, 55 i 59, en quan parlen del codi de conducta, principis ètics en la gestió i en quant a l'accés a l'ocupació pública, aquesta aplicació dels principis en l'accés a l'ocupació pública reconeguts entre moltes altres a la sentència del Tribunal Suprem Sala Social de 3 d'abril de 2009, en el recurs 773/2007, de tal manera que estableix de manera clara que el fet de que la forma jurídica per a la gestió del servei públic sigui el de societat mercantil de capital íntegrament públic no permet o habilita a que es faci la contractació de manera lliure o sense seguir cap mena de procediment. Clar, fa que haguem d'aplicar els principis rectors establerts en l'article 55 del Trebep per a la selecció també de la figura del gerent de les societats mercantils de capital íntegrament públic. Clar, quins són aquests principis rectors? No? Doncs el 55.1 diu: tots els ciutadans tenen dret a l'accés a l'ocupació pública d'acord amb els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat
i d'acord amb el que es preveu en el present Estatut i en la resta de l'ordenament jurídic. No? I el seu apartat segon de l'article 55 diu: les administracions públiques, entitats i organismes a què es refereix l'article 2 del present Estatut seleccionaran el seu personal funcionari laboral mitjançant procediments en els quals es garanteixin els principis constitucionals abans expressats, així com els establerts a continuació. A. Publicitat de les convocatòries i de les seves bases. B. Transparència. C. Imparcialitat i professionalitat dels membres en l'actuació dels òrgans de selecció. E. Adequació entre el contingut dels processos selectius i les funcions o tasques a desenvolupar. F. Agilitat, sense perjudici de l'objectivitat, en els processos de selecció. Per tant, en qualsevol cas, el nomenament de la direcció gerència d'una societat mercantil de capital íntegrament públic, jo entenc que ha de donar compliment als principis rectors en l'accés a l'ocupació pública, de tal manera que s'haurà de garantir que es dona compliment als principis d'igualtat, mèrit i capacitat, i després aquests principis rectors o principis legals, per una manera, o que fan que aquests drets fonamentals en l'accés a l'ocupació pública, no? Que tots ja recitem gairebé de carrerilla en quant al compliment dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat, materialitzen o cristal·litzen o fan possible que el compliment d'aquests principis no quedi buit. És a dir, hem de donar publicitat a la convocatòria i hem d'aprovar unes bases o com a mínim en el qual quedi clar quins criteris es seguiran per fer la selecció d'aquest gerent. És a dir, hem d'actuar amb transparència. Després, un aspecte rellevant, el fet de que hi hagi unes bases també implica que hi ha d'haver-hi el nomenament o l'establiment de qui farà o quins són els òrgans que formen part de la selecció, quin és l'organisme tècnic que farà la selecció, el qual ha d'actuar amb imparcialitat i professionalitat i que, a més, ha d'actuar amb independència i discrecionalitat tècnica, de tal manera que aquestes persones que hagin de fer la selecció de la figura del gerent en una societat mercantil de capital íntegrament públic han de tenir l'habilitació professional o els coneixements professionals adients per tal de poder avaluar les diferents candidatures a les quals optin o es presentin aquestes persones per tal d'ocupar aquests llocs de treball. Després, també ha d'haver una adequació entre el contingut dels processos selectius i les funcions de tasques a desenvolupar. I el procés ha de ser àgil. A partir d'aquí, i precisament ho comentàvem abans de començar, hi ha diversos aspectes que de vegades xoquen amb la pràctica del dia a dia o dubtes que es plantegen quan s'han de fer aquests processos de selecció dels gerents de societats mercantils de capital íntegrament públic. Que recordem, dit això, que han de donar compliment a aquests principis rectors per mandat del Trebet en quant a aquesta previsió esmentada, clar, un primer dubte que es planteja, no? Hem de publicar en diaris oficials la convocatòria o les bases per la selecció d'aquests llocs de treball de gerència? Pues jo penso que no. És a dir, al final, i sé que és una postura que segurament molta gent pot no estar d'acord, és a dir, però al final, quan fem un procés de selecció per la gerència d'una societat mercantil, clar, hem de donar compliment al principi rector. No hem de donar un compliment mimètic, hem d'aplicar exactament el mateix procediment administratiu que seguiríem per fer un procés selectiu d'accés en caràcter ordinari a l'administració pública. Clar, el que sí que ens demana el compliment del principi rector és que fem publicitat de les convocatòries i de les seves bases amb total transparència. Clar, una cosa, insisteixo, jo crec que hem de distingir i no podem fer una assimilació total al procediment d'accés a l'ocupació pública, al qual sí que ens obliga la normativa sectorial en matèria de funció pública a fer publicacions en els diaris oficials corresponents de l'oferta pública, de les bases, de la convocatòria, etc. Però, clar, jo em permeto llançar una pregunta al respecte. Vull dir, qui ens diu que es dona major publicitat a les convocatòries publicant-les en el BOP que no en un portal professional especialitzat de personal directiu? És a dir, el tipus de personal que pot ser interessant que presenti la seva candidatura o que opti a ocupar aquest lloc de treball de gerència a les nostres societats mercantils de capital íntegrament públic, doncs potser no llegeix el BOP ordinàriament. Bé, és que honestament, jo crec que ningú llegeix el BOP ordinàriament més enllà de que puguis estar subscrit a un servei d'avisos o que fem el seguiment dels anuncis oficials que fem en l'exercici de la nostra tasca diària.
però un perfil professional de directiu, creiem que estem segurs de que fa un seguiment del vot, en canvi, doncs és probable o és més probable que a partir d'aquí facin més un seguiment en portals d'ocupació especialitzats i de més. El que passa és que molts cops ja caiem amb la comoditat i evitar la discussió, no? I ja publiquem l'anunci o i els terminis i les bases en un diari oficial. Ara, jo personalment insisteixo, jo crec que no hem de fer cap mena d'assimilació automàtica del procés de selecció d'un gerent d'una societat mercantil de capital íntegrament públic als processos d'accés a l'ocupació pública. De tal manera que per mi, al meu parer, és perfectament defensable i possible no publicar en diaris oficials aquests anuncis de selecció d'aquests llocs de treball. Clar, un altre mecanisme que molts cops es planteja, és possible encarregar a un professional extern la selecció o la tasca prèvia per tal de fer les diferents proves del procés de selecció? Clar, això, que evidentment en els processos d'accés a l'ocupació pública estem totalment d'acord en que és impossible, no el ben entès, que no podem externalitzar una tasca pròpia de l'exercici de les funcions d'exercici de potestats públiques, no? Com és l'exercici de la tasca, evidentment no poso en aquest sac l'encàrrec a l'Escola d'Administració Pública o a diputacions provincials o de més. Però, evidentment, a ningú se'ns acudiria fer encarregar a una consultora externa la selecció o la direcció d'un procés selectiu per la selecció de funcionaris de càrrega administratius. Pues clar, jo entenc que al final, en el cas de selecció d'un gerent, d'un directiu en una societat mercantil de capital íntegrament públic, pues és perfectament possible encarregar, a part de l'execució material íntegra del procediment, parts del procediment amb una consultora externa especialitzada, perquè al final, torno a insistir en aquesta idea, no? Una cosa és que haguem de tenir present el fet de que hem de donar, de que en aquests processos de selecció s'ha de donar compliment als principis rectors en l'accés a l'ocupació pública, però això no implica que haguem de seguir exactament. Per què? Perquè, insisteixo, hem de donar compliment als principis rectors, però no els és d'aplicació al TREVE, de tal manera que precisament si creem una societat mercantil de capital íntegrament públic com a forma de gestió d'un servei públic és per guanyar amb agilitat, entre elles també en la selecció de personal o en la possibilitat de seleccionar un directiu públic professional. De tal manera que, al meu parer, és clarament possible i defensable la possibilitat de que la societat mercantil, el Consell d'Administració, encarregui a una consultora externa, d'acord amb un establiment previ dels criteris a tenir en compte, per tal de que faci l'execució material del procés selectiu. Clar, i aquests fets ho hem de tenir molt present, perquè jo entenc que qualsevol nomenament o contractació, més ben dit, que acabi amb aquesta contractació d'un gerent d'una societat mercantil de capital íntegrament públic sense que es faci aquests procediments o es doni compliment a aquests principis rectors, pot ser recorregut perfectament en incórrer en una actuació nul·la per haver-hi un no seguiment del procediment legalment establert o inclús una desviació de poder, perquè en aquest cas ens trobem en una situació híbrida en quant a una persona la qual regeix íntegrament per dret privat, excepte en tot un seguit de matèries que en aquest seminari s'explicaran bé, en quant al control pressupostari, la comptabilitat i també en matèria de personal, que han de ser tingut molt en compte. De tal manera que compta quan fem servir, quan hem de fer aquesta selecció o hem de posar aquesta contractació de la gerència d'una societat mercantil de capital íntegrament públic, en quant que hem de tenir molt present aquesta figura i molts cops ens en oblidem i es fan nomenaments o contractacions de personal laboral d'alta direcció de manera directa sense ni tan sols haver fet una convocatòria pública, sense haver establert amb caràcter previ quins requisits es tindran en compte o quins aspectes seran valorats per tal de fer la selecció o el nomenament, no? I posterior contractació quan regent laboral de laboral d'alta direcció. D'acord? Veig que vaig una mica agafat de temps, però bueno, ja estem en la figura dels consorcis. Clar, respecte als consorcis, en aquest cas cal remetre's de manera íntegra a la regulació dels organismes autònoms i d'EPERS,
Perquè únicament en aquest cas hem de fer referència a un aspecte. Hem de fixar-nos en el que preveu l'article 121 de la llei 40-2015. Clar, el consorci, que al final el consorci és una unió d'administracions públiques, no? I arran de la regulació de la llei 40-2015 i prèviament en les normatives d'estabilitat pressupostària, i amb la idea del legislador de, com a mecanisme de control de que el consorci de limitar la possibilitat de creació de consorcis o d'augmentar o de gestió de la política de personal com una cessió del personal dels ens que hi formen part, cal tenir present que, d'entrada, l'article 121 estableix com a norma general que el personal del consorci es nutrirà única i exclusivament amb personal dels ens públics que formen part d'aquest consorci. De tal manera que una primera possibilitat per tal d'establir l'anomenament d'aquesta figura de direcció superior en els consorcis és que la provisió es faci entre, com a un mecanisme de provisió interna, d'acord amb el que hem comentat en la figura dels organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals, com un mecanisme de provisió interna dins dels ens consorciats o dins del propi personal del consorci, el qual ha sigut cedit per les administracions. Ara bé, si bé l'article 121.1 de la llei 40-2015 estableix aquesta possibilitat, no?, de provisió o aquesta regla general de que el personal que forma part dels ens consorciats i que ha sigut cedit al consorci per la prestació del servei és qui ha d'exercir aquestes funcions, de tal manera que no hauria d'exercir el consorci la possibilitat de contractar personal pels seus propis mitjans. També és cert que l'apartat 121.2 afegeix que excepcionalment que quan no resulti possible comptar amb personal procedent de les administracions participants en el consorci d'atenció a les singularitats de les funcions a revertir, caldria que l'òrgan competent de l'administració a la qual s'adscrigui el consorci pot autoritzar la contractació directa de personal per part d'aquest consorci per a l'exercici d'aquestes funcions. De tal manera que s'habilita en aquest cas prèvia autorització de l'administració matriu del consorci que habiliti per tal de que pugui accedir personal extern a la figura de la direcció superior del consorci. Que en aquests casos jo entenc que podria encabir-se o podria motivar-se la necessitat de poder obrir com a mínim la terna de candidats per uns llocs de treball tan específics a disposar d'un major ventall de persones per tal d'ocupar aquests llocs amb aquestes característiques tan específiques i tan singularitzades, no? I en aquest sentit, diguem-ne que seria un supòsit clar que podria habilitar aquest mecanisme extraordinari. En el benentès que en aquests casos no es pot establir la possibilitat de que s'estableixi mitjançant una relació o un nomenament de caràcter permanent, ja que en aquest cas, si al ser un organisme autònom, també al ser un consorci, perdó, i venir un personal de fora, s'ha de regular també com un personal laboral d'alta direcció, atès les tasques o funcions atribuïdes, al qual ens hem de remetre a l'article 124C de la llei 40-2015, que remet al que preveuen els estatuts del consorci, però de nou insisteixo en la idea de que si comptem una figura de gerència o de direcció superior de l'ENS, ha de ser perquè exerceixi aquestes tasques pròpies de direcció superior o anàlogues o que es puguin enquadrables dins de la relació laboral d'alta direcció prevista al Reial Decret 1382/1985 d'1 d'agost. I que en el cas dels consorcis com a ens regits pel dret administratiu, em remeto íntegrament a la previsió feta respecte als organismes autònoms i entitats públiques empresarials locals. Respecte a les fundacions, i en aquest cas acabaríem, clar, vaig molt ràpid perquè és un 11:15 i també per si algú vol plantejar alguna pregunta al respecte. En quant a les fundacions, doncs clar, en aquest cas també tenim una figura ja prevista en quant a la gerència de les fundacions, recollida tant a la normativa estatal bàsica de fundacions com també en la normativa catalana de desenvolupament, en el qual sempre remet a les previsions que faci, en aquest cas, els propis estatuts de la fundació al respecte d'aquesta figura.
sent que en aquest cas sempre és el patronat, l'òrgan que ha de fer aquest anomenament d'aquesta figura, i en el qual també la normativa catalana, el Codi Civil de Catalunya que regula aquesta figura, li atorga també aquestes tasques de funció i direcció i d'administració ordinària de la fundació que és qui ho regula. I en aquest cas, doncs, també ens remetríem una mica a l'exposat respecte a les societats mercantils de capital íntegrament públic, però en aquest cas no amb una regulació de la normativa de societats de capital, sinó en aquest cas de la normativa específica de fundacions, que clar, tenim la llei 52.002, no, com a llei estatal bàsica, i en el cas de Catalunya amb la remissió al Codi Civil de Catalunya. I que en aquest cas doncs, bueno, podem agafar la normativa prevista a la llei 42.015 en quant al sector estatal, però el benentès que en aquest cas aquesta normativa bàsica estatal, aquesta normativa no té el caràcter de bàsic. De tal manera que a Catalunya, si bé no és gens estrany que tinguem fundacions que formen part dels holdings municipals, no? Sobretot en quant a que participen, vull dir, la majoria d'ingressos venen finançats pels nostres pressupostos públics, sí que no tenim reconeguda ni regulada ni actualment a la llei de bases de règim local ni a la normativa catalana, principalment, tenim cap previsió de la fundació com a forma de gestió dels serveis públics locals. I això doncs, bueno, pot donar lloc a unes certes disfuncions. Ara bé, quant a la figura de la gerència, en aquest cas sí que ens podem remetre íntegrament a aquesta regulació feta per la normativa sectorial específica, en l'estatal i en la normativa catalana del Codi Civil de Catalunya, el llibre de persones jurídiques, que en aquest cas sí que remeten a una llibertat absoluta en quant als requisits d'establiment per tal de nomenar i sens perjudici que en aquest cas la relació s'hauria de vehicular a través d'un contracte laboral d'alta direcció, atès que la normativa sectorial atorga unes funcions de direcció superior de l'ENS, en aquest cas de la Fundació, que s'hagin de regir en aquest sentit. I sens perjudici que també en els processos de selecció haurem de donar compliment a aquests principis rectors que hem fet esment en el cas de les societats mercantils de capital íntegrament públic. De manera que també haurem de garantir o haurem d'aprovar unes bases reguladores, haurà de realitzar-se la selecció per a òrgan tècnic especialitzat al qual actua amb independència i imparcialitat, ha d'haver-hi una publicitat i hem de donar un compliment als principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Pues jo personalment ja estaria de la meva presentació. No sé si algú vol plantejar alguna pregunta al respecte. No sé si vols obrir tu el debat, Isidre. Bueno, en tot cas, gràcies per la intervenció. Jo crec que ha estat molt aclaridora i sistemàtica. Després, bueno, estàvem preguntant el tema dels apunts, que ja els... Ja, això us he comentat al principi, que ja després els enviaries i els remetríem a tots els assistents al curs. I, bueno, a partir d'aquí, doncs, si voleu obrir el debat, teniu aquí els questions and answers i si podeu anar fent les preguntes, el ponent les aniria contestant. Si sí, veig, algú ens ha desitjat bon dia a les preguntes, no? Sí, bon dia, ja està, sí, ja. Ningú s'anima? Bueno, això vol dir que ha quedat molt clar, que hi ha molts dubtes i no sé també Anem a si... pensar que ha quedat molt clar, no? Vull dir... Si vols, mentre s'anima, podríem parlar una mica, si és necessari que hi hagin... Ah, bueno, espera, mira. Hola, Albert Víctor, Torres. quines... Sí. Quines limitacions té la direcció gerència en la participació més de contractació i tribunals de selecció? Molt bona pregunta. Home, jo personalment considero que no té cap limitació. Per què? Clar, al final, la limitació, per exemple, de la participació en els òrgans de selecció del personal ho limita al personal eventual o de designació política. I jo entenc que hem de fer una assimilació en quant a les meses de contractació. Clar, en el cas del personal directiu, jo entenc que no és un personal de direcció, personal de designació política, disculpa, en el benentès, que
com hem exposat, no? La selecció ha de garantir el compliment dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat, això amb independència del tipus d'ens, no? Una cosa és que potser estarà més regit o més regulat pel dret administratiu, en el cas d'un organisme autònom, i, evidentment, en el cas d'una societat mercantil de capital íntegrament públic, és més una aplicació de principis rectors, però no és un càrrec de designació política, no? De tal manera que, al meu parer, no hi hauria cap limitació. És més, molts cops, per tal d'agilitar-ho, es converteixen gairebé en òrgan de contratació, sobretot en societats mercantils, en el qual no és una pràctica gens estranya i perfectament vàlida, tenen la capacitat de contractació directa sense haver de remetre a la presidència de la societat mercantil o al Consell de Direcció a la contractació d'obres o serveis o subministraments que no superen un determinat llindars d'acord amb els propis estatuts i també amb el que preveu la mateixa normativa de contractes del sector públic, no? Perquè en el cas de societats mercantils, home, sí que en el cas de contractes SARAs la regulació és íntegra, però després sí que és cert que, per exemple, en el cas de contractes menors, doncs, bueno, tenen una ampla llibertat i es podria habilitar perfectament per tal que un gerent sigui l'òrgan de contractació i faci la contractació directa d'aquests òrgans. Del temps, sempre que aquest personal directiu no fos personal eventual, que com que també has comentat abans que ja que s'utilitzava abans el personal Correcte, eventual jo... per ser anomenat el personal directiu, si fos aquest cas, no, entenc que no seria. És un bon apunt el que fas, Isidre, perquè, clar, jo ja parteixo de la base de que no hauria d'haver-hi personal eventual a això, però com la realitat sempre supera la ficció, clar, si tenim algun eventual que ocupa aquests jocs, clar, en aquest cas sí que hi ha una designació política directa que fa que l'inhabiliti per tal de poder formar part d'aquests òrgans, com ens posava l'Albert, o ens plantejava l'Albert com a dubte. I en relació a les meses de contractació, fins i tot hi ha un dictamen de la Junta Consultiva de Catalunya que és partidària, sempre que el personal directiu sigui fet d'acord amb l'EBEP i, diguéssim, en forma, doncs sí que no hi hauria problema perquè formés part de les meses. Sí, això inclús en els òrgans de selecció hi ha una sentència, bueno, recent, és que com el temps passa molt ràpid, quan dic recent potser és de 2023, on en el cas dels òrgans de selecció es qüestionava el fet si el personal al qual ocupa un lloc de treball pel sistema de lliure designació podia formar part dels tribunals de selecció i el Tribunal Suprem ho va validar com a mecanisme de que no s'ha d'entendre inclòs dins del concepte de designació política. En una miqueta podríem aplicar per analogia per tal de resoldre aquest dubte, en el sentit de dir, bueno, inclús si el sistema de provisions de lliure assignació, com és per accés per un sistema que garanteix els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, no és designació política, de tal manera que queda habilitat per formar part d'aquests òrgans, tant de selecció de personal com meses de contractació en el cas de contractació pública. Tens més Sí. coses? No sé si les vols llegir tu mateix o... Ah, mira. És possible la selecció de personal, enginyers, administratius... Sí, espera, vaig... Norbert diu... Bon dia... Norbert Bessi Ginesta diu... Bon dia, en el cas de societats mercantils de capital majoritàriament públic, quin règim regiria? Clar, suposo que el Norbert em demana que aclareixi el fet de que... Clar, jo he parlat de societats de capital íntegrament públic, però, clar, no he previst en el cas de societats mercantils d'economia mixta en capital majoritàriament públic. És a dir, anem a posar el cas de que sigui una societat que no tinguem el 100%, sinó el 70%. Jo entenc que seria d'aplicació íntegra a les mateixes previsions que a les quals he fet esment respecte a les societats mercantils de capital íntegrament públic. Bon apunt al que em fas, Norbert, perquè sí que és cert que no... Hauria d'haver dit societats mercantils com a forma de gestió i que depenen directament. Clar, en els casos d'una societat d'economia mixta on la participació pública no fos majoritària, jo entenc que en aquest cas sí que regiria íntegrament pel dret privat i no serien d'aplicació als principis rectors del TREBE. Per què? Perquè en aquest cas no entra dins del sector públic, no l'hem de consolidar el pressupost de tal manera que quedaria exclòs. No sé si estàs d'acord amb mi, Sidra, o vols fer algun apunt. Sí. No, no. Hi ha més coses. La Maria Planells diu, el tema de la titulació superior impedeix que algun nivell A2 accedeixi a aquestes gerències i per què ve del sector privat? Serveix carrera tècnica més màster?
Jo entenc que no, bueno, no impedeix que algun nivell A2 accedeixi a aquestes gerències i serveix carrera. Entenc que quan la Maria pregunta carrera tècnica més màster, clar, jo entenc que la gerència no és una professió regulada, és a dir, encara que sigui un enginyer tècnic, o no, estem seleccionant un gerent que és un lloc de treball que té unes tasques que no són les tasques d'advocat o arquitecte que requereixen tenir el grau i la titulació superior. Clar, a part, en una societat mercantil de capital íntegrament públic, com he dit, no s'exigeix cap requisit, amb la qual pot A2, A1, insisteixo, o un batxillerat. Clar, en el cas d'un organisme autònom, És diu segur. titulados superiores. Clar, com entenem això? Titulados superiores no diu licenciados universitarios. Entenc? Qualsevol titulació superior, i és qualsevol titulació universitària, és titulació superior. Ara, si hem definit el lloc de treball en la relació de llocs de treball de l'organisme autònom dins del subgrup A1, pues s'haurà de complir els requisits de titulació per accedir a una plaça del subgrup A1 com faria en qualsevol altre lloc de treball. Clar, en una EPL segurament tens més marge, no? Però si ho hem definit com un A1, ara, res impedeix que puguem exigir o podem escriure indistintament al subgrup A1 o al subgrup A2. Clar, la normativa catalana diu que a l'article 306 del Decret Legislatiu 2/2003 requereix titulació de grau o de postgrau, no? I ho deixo una miqueta a com ho defineixes, de tal manera que, bueno, jo entenc que sí que no podem excloure o no demanar titulació superior, que és el que diu l'article 13 del TREB i el 306 en el cas d'organismes autònoms EPELs, en el cas de societats mercantils, llibertat absoluta, i que després, quan ho definim, quedarem vinculats pel que diguem als nostres instruments d'ordenació. Si demanem a un, doncs un enginyer tècnic, malauradament, tal i com estan interpretant, malauradament o no, tal i com estan interpretant els tribunals de justícia, no admeten l'enginyeria tècnica o les diplomatures anteriors per a l'accés al subgrup A1. Si ho obrim indistintament, pues sí que podrem fer-ho. Un conveni entre... Mira, i després un espectador anònimo diu: Hola, Víctor, és possible per la selecció de personal, és a dir, personal jocs base, no? Seria viable un conveni entre societat mercantil i l'Ajuntament per tal de tirar de la borsa de l'Ajuntament? Sí, jo entenc que seria vàlid perquè al final, sempre i quan aprovem un... S'escapa de la matèria, però ja m'agraden aquestes preguntes que fa que obrim el focus, no? És a dir, al final el que et diu la norma és que quan l'accés, contractació i selecció del personal d'una societat mercantil dependent és que s'han de complir els principis rectors del Trebep. Amb la qual cosa, si fem un conveni amb l'Ajuntament per tal de tirar de la borsa feta per l'Ajuntament, i després aquesta borsa de l'Ajuntament ja dono per descomptat que s'ha fet seguint el procediment legalment establert al Trebep, no només donem compliment als principis rectors, sinó que saltem de nivell i fem un compliment addicional al que la norma ens habilitaria. Amb la qual cosa jo ho veig totalment viable al respecte. Estàs d'acord amb mi, no, Isidre? Sí. Sí, jo crec que també hi ha algun cas de que alguna mancomunitat ho havia fet de cara als seus ajuntaments, però clar, després els ajuntaments han de posar que han de fer algun acord de que s'aplica aquesta bossa, no? Correcte. Sí. Home, Llavors, jo entenc que ha d'haver-hi un conveni signat expressament on habiliti dita possibilitat, no? Perquè de vegades també s'ha comentat, vaig més enllà, no? Que és la possibilitat de dir, ostres, no tinc borsa d'administratius, però l'Ajuntament del costat o el Consell Comarcal fa una borsa d'administratius. És possible? Sí, però si prèviament ha subscrit un conveni, no? Si no hi ha aquest conveni que habiliti, en el qual o ens adherim o cedim la competència per tal que aquest Consell Comarcal o fem aquest encàrrec a aquesta administració local per fer ús d'aquesta borsa, no és vàlid. Ara bé, si ja aquest conveni és vàlid, perquè al final el que ens diu la norma és que hem de complir els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, no? I en el benentès que si s'ha fet servir, si s'ha donat compliment a la normativa per tal de fer-ho, és perfectament vàlid i legal. Ara, ho hem d'aprovar el conveni abans de fer ús d'aquesta possibilitat. L'Helena ens comenta, diu, nosaltres apliquem el criteri que no sumi un terç entre càrrecs polítics i gerents.
interpreto del que ens diu Selena, que és que form, és a dir, que la suma o els membres d'aquest òrgan de selecció del personal directiu en Potser és de les un meses, Víctor. en les meses, no? Deu parlar de les meses, jo crec. Bueno, clar, clar, les meses de contractació, en aquest cas, en el cas de l'administració local, ens ho deixa més fàcil, no? La No ho sé, no ho possibilitat de que sé. formi part Sí. personal d'elecció política i gerents, que al final també hi ha normativa sectorial i jo em remeto en aquest cas, no? I lligo una miqueta a la següent pregunta o dubte que ens planteja l'Ester Duran, no? Que diu que hi ha autors que diuen que són designats, no seleccionats, els directius i que no podrien estar en processos de selecció. Home, tot depèn de per quin costat miris. Home, són designats, però prèviament fent un procés en el qual es garanteix la convocatòria pública i en el qual es designa seguint criteris d'idoneïtat i d'adequació del perfil professional o d'acreditació de la competència professional per ocupar aquest lloc de treball, no? De tal manera que, bueno, no és un càrrec eventual. I després, una cosa molt important que jo crec que reforça aquesta interpretació que jo faig, que és discutible, Esther, com bé exposes i que segur que hi ha autors que ho pensen diferent i que és molt respectable, que és que el dret a ocupar el càrrec d'aquest personal directiu no depèn de la simple voluntat del càrrec que el designa, sinó de l'assoliment i compliment dels objectius als quals se li ha hagut d'assignar quan es fa el nomenament. I aquest és un fet que molts cops ignorem a les entitats locals i que hem de tenir molt present. És a dir, el cessament del personal directiu professional no és com l'eventual vinculat directíssimament amb la durada del mandat de qui el nomena. No, el personal directiu professional, quan se'l nomena, i això jo crec que hauríem de tenir-ho present, ja no només en un organisme autònom, en una entitat pública empresarial local, sinó també amb una societat mercantil, amb un consorci també per descomptat i també amb una fundació. És que és quan el nomenem, hauríem d'assignar-li o establir-li uns objectius mesurables per tal de valorar i avaluar el desenvolupament d'aquesta persona en l'exercici del seu càrrec. Perquè això, l'avaluació del seu desenvolupament, és el que ens pot estalviar molts problemes en posterioritat en cas de cessament. I segon, perquè, evidentment, professionalitza en major mesura la direcció professional d'aquests ens, no? Dels òrgans de superior direcció. De tal manera que jo entenc que quan l'EBEP o la normativa de contracte o la llei de contractes estableix aquesta provisió de formar part dels òrgans de selecció de meses de contractació dels òrgans de designació política, ja no és només que ho faci en referència a que es designa políticament, sinó que també, que clar, evidentment, quan algú el dret a ocupar aquest càrrec depèn únicament i exclusivament de la simple voluntat de qui el nomena, és molt menys independent i imparcial en l'exercici de les seves tasques, no? Perquè si en qualsevol moment el pot cessar de manera lliure i sense haver de motivar, pot condicionar molt més la seva actuació. De tal manera que jo en aquest cas diferencio molt el personal directiu, ja et dic, no, ja no només pel procés de selecció, la configuració, que és molt diferent a l'eventual, sinó també pel dret a ocupar el càrrec al qual s'ha de vincular al compliment d'aquests objectius. La Ingrid Torrelles ens diu, en un consorci es pot establir una dedicació a jornada de treball inferior a l'ordinari i la possibilitat de compatibilitzar la direcció del consorci amb la direcció d'un organisme autònom d'un dels ens consorciats? Ho veig complicat, però principalment perquè la llei d'incompatibilitats només permet la compatibilitat per ocupar dos llocs de treball en el sector públic en els casos expressament previstos en la normativa, en la llei 5384, que, bueno, els casos prototípics que tots ens en recordem és el de regidor, el de parlamentari automàtic, sens perjudici que també s'habilita el de professor universitari a temps parcial, con dedicación a temps parcial. Ara, per exemple, hi ha hagut una recent modificació legislativa per tal de que les dedicacions en sectors artístics, no? El personal tècnic de teatres municipals, que és bastant comú, que puguin treballar a més d'un espai públic de teatre municipal com a personal. Clar, jo m'atreviria a dir així, a bote pronto, en la consulta que em fa Ingrid, ja em corregiràs, Isidre, o si ho veus diferent, jo m'atreviria a dir que no és possible. Encara, perquè ja et dic, més enllà de que després mirem el tema de la jornada,
no habilita el fet de poder ocupar dos llocs de treball el fet de que, no sum, el fet de que estiguis a jornada completa en un d'aquests dos llocs. De tal manera que no habilita allò de 50-50 i se puede sumar. Al meu pare és que no. Per què? Perquè no està previst expressament a la llei d'incompatibilitats, de tal manera que hi ha una prohibició general a ocupar dos llocs de treball en el sector públic. Ja dic, i diu sector públic de tal manera que ja no és només en dues administracions, sinó que això inclou una administració i una fundació pública, una administració i una societat mercantil de capital íntegrament públic, un organisme autònom amb una societat, un organisme amb un consorci, etc. etc. Va. Queden dues preguntes al xat, que si algú el té, que sisplau no les faci pel xat i bueno, ja anem acabant i les fem aquí a les qüestions i respostes. Sí, No sé veig si aquí... les has vistes. Sí, A veure, l'Albert, comenta. no? L'Albert Torres ens diu: quan a les seves retribucions, en cas d'organismes autònoms, és obligatori establir complement variable per objectius assolits? Quin percentatge sobre el total de retribucions seria adequat? Pues, me gusta que me hagas esta pregunta, no? Que diuen, clar, aquí sorgeix diverses possibilitats. Com a mínim ho senyeixes als organismes autònoms. Clar, home, hi ha una primera possibilitat, és que, clar, hem vist que com a organisme autònom un dels requisits per poder ocupar és que sigui, si és d'inter, que sigui funcionari de carrera, amb la qual cosa, si és funcionari de carrera, potser ens hauríem de remetre a que ha de tenir la retribució pròpia dels funcionaris de carrera. Ara bé, si ho configurem com directiu públic professional, l'article 306 ens habilita a que el sistema retributiu sigui el que estableixi el ple quan creï el lloc de treball de directiu públic professional, de tal manera que no hauríem de seguir l'estructura pròpia del personal funcionari de carrera i tenir una retribució pròpia. Home, Albert, introdueixes una qüestió molt interessant. Diu, és obligatori establir complement variable d'objectius a assolir? No és obligatori. Ara, al meu parer, com a criteri de gestió de recursos humans, és que és altament recomanable, perquè si precisament li establim uns objectius o és altament recomanable, bueno, i com a mandat legal, en el cas d'un organisme autònom, l'establiment d'objectius, que menys que establir un percentatge variable, diguem-li productivitat o paga d'objectius o quan es vulgui, si se li assigna una estructura retributiva diferent en quan passaria a regular-se com a personal directiu per reial decret 1382-85, cap problema. Clar, a partir d'aquí, quin percentatge? Pues no m'atreveixo, home, ha de ser un percentatge prou sucós com perquè sigui motivador, però entenc que tampoc podríem establir un percentatge que gairebé treballi únicament, cobre si va per variables, no? Amb la qual cosa, bueno, no sé, dins d'una forquilla entre el 10 i el 25%, com a màxim agressiu del 25%, això jo crec que cadascú de vosaltres a les vostres organitzacions. I de vegades cal tenir present quines necessitats o quina tipologia concreta o específica de perfil necessiteu, no? I en base a això, pues, ajustar aquests percentatges. Sí, d'aquest tema a nivell de l'Estat fan entre un 10 i un 20% personal directiu. Per exemple, no? Pues, bueno, és una forquilla que dius, bueno, és prou apetitós com perquè sigui motivador per personal directiu, però alhora que no sigui de tal manera que gairebé només cobri a través de variable, no? Perquè si no s'assoleix, doncs, clar, gairebé no cobrarà res, no? Vull dir, tampoc és recomanable. Clar, hi ha l'altra pregunta, és el personal subrogat d'una societat mercantil pública, una EPEL, a veure, personal subrogat d'una societat mercantil pública, una EPEL, pot participar en els processos de promoció interna de l'EPEL? Ara són treballadors de l'EPEL, no? Entenc. Aquí m'he perdut una mica. Però és... És a dir, suposo que l'espectador anònim el que planteja és hi havia una societat mercantil pública en la qual tenia uns treballadors per la prestació del servei públic, la qual es dissol i s'integra en una EPEL, no? Clar, passen a ser treballadors de l'EPEL. Clar, no estem parlant d'una empresa contractista que aquí hi ha allò del fijo adscrito al servicio, ¿no? En la doctrina Correira-Moreira, ¿no? Que són fijos però solo d'allò, amb la qual cosa, pues, bueno, podem participar en els processos de promoció interna de l'EPEL aquests treballadors subrogats de la societat mercantil sempre i quan reuneixin els requisits establerts, no? Perquè jo entenc que en aquest cas, en caràcter general, haurien d'haver accedit a la societat mercantil pública donant compliment als principis rectors en l'accés a l'ocupació pública i s'integren d'una manera directa a l'EPEL. Però, bueno, aquí suposo que em falten dades, espectador anònim, per poder de donar una resposta més correcta. Sí, ara em diu sí, ara estan a l'EP.
I la Cristina Cortadellas Baulenes em diu, em semblava que hi havia un tant per cent màxim al variable i que era del 10%. No és així? Jo entenc que no hi ha un màxim en el variable perquè precisament és el ple qui estableix la retribució, no? I l'Isidre comentava el cas de l'Administració General de l'Estat, que es pot agafar com a referència perfectament, no? Que establia un mínim del 10 i un màxim del 20, no? De tal manera que bueno. Clar, jo entenc que la Cristina el que fas és la limitació en quant als crèdits màxims del complement de productivitat del personal funcionari en general per la normativa pressupostària, no? Que el crèdit en matèria de productivitat del total del capítol 1, no? No pot superar el 10% del crèdit total, no? Ara, em sembla que hi ha una limitació en aquest sentit al decret 214-90 i crec que va més amb aquesta línia. No sé si vols Doncs, afegir alguna cosa més, Isidre, m'atreviria a dir no, no, que... jo crec que ja ens hem passat una mica del temps i ho deixaria aquí, si et sembla bé. Sí. I doncs Sí, agraïm. per part meva, espero haver resolt els dubtes a la matèria. En cas contrari, doncs, bueno, el meu correu electrònic és vlaspales@gmail.com. Jo sempre el deixo per si algú també el posaré a la ponència, al material de la ponència que us ho faré arribar, que us ho faran arribar des de l'escola aquests propers dies, de tal manera que si bueno, qualsevol de vosaltres tingués cap dubte, tingueu plena llibertat per plantejar-ho i intentaré resoldre amb el termini més curt possible. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies. Agrair-te en nom de l'escola i també de la gent que t'estan felicitant. I comencem a les 12 la següent ponència d'avui. Ens desconnectem i moltes gràcies i fins la pròxima, Víctor. Gràcies a tu, Tornem. Isidre, i moltes gràcies a l'escola. Fins la A propera. veure, l'objectiu d'aquesta ponència, que era, doncs, bueno, aquest seminari que es dedica a tot el tema dins del sector públic, doncs una mica explicar altres experiències de consorci, mancomunitat, d'empresa interadministrativa, doncs que es presten serveis públics als ajuntaments, perquè són els clients de totes aquestes entitats, una mica explicar, doncs, una mica, doncs, bueno, quina és l'experiència de portar, potser en el cas de l'Albert, a part de consorci, doncs també ell està, ara estàs en una empresa municipal, no, a Girona? Vull dir... Estic a Càrcer, sí, que són tres municipis que tenen una empresa, sí. Sí, també té... I també doncs, poden aportar la visió i una mica, bueno, doncs, que expliquéssiu una mica el funcionament d'aquestes empreses, què feu, quins serveis públics presteu, i llavors, potser per la segona part, doncs una mica potser parlar d'avantatges i inconvenients d'aquestes diferents formes organitzatives o quins són allò, els avantatges o desavantatges de cada una d'aquestes formes jurídiques i llavors també la gent hi pugui participar. També és un dels temes que a vegades pregunten molts dels alumnes. Què és millor, una societat, una mancomunitat, un consorci? Pues no hi ha una raó. Bueno, jo no tinc una resposta unànime, no? Suposo que cada cas requereix una forma jurídica i que depèn de molts factors, de decisions polítiques, de qui tira endavant, etcètera, no? Però bé, bueno, llavors, si de cas us presento, l'Helena Ugas és la directora dels serveis jurídics d'empresa interadministrativa Suma, que està, ja ho explicarà, però està formada per la Diputació i diversos ajuntaments de Catalunya. L'Albert Estar Iguri, que és, o era, ja puc parlar, de director gerent de Congiac Giacsa, fins fa poc, i quan se'l va programar El mes estava en de aquest... maig. I ara estàs de director general d'una empresa municipal de Sí, Girona. de Girona, exacte, sí. Ja estàs més a prop de l'Helena Hugues, ara. Dos de Girona. I després l'Isidre Alzo, que és el coordinador general de la Mancomunitat Penedès-Garraf, que doncs, ell també explicarà quins serveis, quin àmbit i quina extensió. Llavors, bueno, jo us passo la paraula perquè una mica doncs, us expliqueu. No sé qui vol començar, no tinc un ordre previst. Si voleu, per l'ordre que està posat aquí, comences tu, Helena, o com vulgueu.
Molt bé, gràcies Isidre i gràcies a l'escola per comptar amb nosaltres i convidar-nos a explicar què som i què fem, no? Per poder compartir. Miraré de compartir la presentació que sé que us han enviat. A veure si me'n surto. Sí, es Isidre, veu. la veieu, eh? Sí. Val, perfecte. Molt bé. No puc posar el mòdul... A veure, el mòdul presentació, perquè em queda tapat el comandament. Bueno, així també es deu veure bé. Val. Sí, es veu, però es veu la part del costat, que, bueno, Sí, sí. no, és que no puc accedir al botó perquè em queda tapat pel comandament Ah, del Zoom. Bueno, en fi, ja, bueno. així ja fa el fet. I en tot cas, tots els assistents la tenen perquè l'hem enviada. Bé, Sumar, com ha dit l'Isidre, som una societat mercantil pública que avui està formada per 57 administracions públiques locals, hi ha la Diputació de Girona i 56 socis més que són consells comarcals i ajuntaments de tot Catalunya. D'acord? Aquí, bueno, aquesta slide m'agrada posar-la perquè és gràfica i representa una mica la forma com nosaltres veiem la nostra entitat i és que la suma de petites, no, de petits àtoms, de petites partícules, acaba produint una gestió unificada associativa i de qualitat pública, associativa i de qualitat. Deia a l'Isidre que som una societat interadministrativa. En tot cas, ara explicarem una mica i de forma ràpida el règim jurídic. A mi m'agrada dir que som una societat plurilocal o interlocal, que ara la Comunitat Autònoma d'Andalusia inclús ha regulat les societats interlocals, no? Quan l'administració local s'agrupa, no sota la forma d'un consorci o d'una mancomunitat, sinó sota una societat mercantil tal com hem fet nosaltres. Sumar, la nostra entitat neix l'any 2008 per donar resposta a una necessitat. Resulta que l'Estat va fer una normativa, que és la Llei de la Dependència, que implicava una transformació molt gran, institucionalitzava el quart pilar de l'Estat del Benestar perquè universalitzava l'accés als serveis socials. Això volia dir que l'administració en aquell moment tenia l'obligació de garantir una sèrie de drets a tota la ciutadania que fins aquell moment no estaven cristal·litzats d'una forma tan positiva, no? No estaven positivitzats. Per tant, en aquell moment, que a més era un moment especialment feble perquè estàvem en plena crisi econòmica de l'any 2007 i següents, era un moment feble per l'administració en què havia de reduir estructura, reduccions que van acabar cristal·litzant en l'ARSA l'any 2013, doncs l'administració necessitava eines per poder oferir a la ciutadania la cobertura de tots aquests nous drets. Aquestes eines, en el cas de, en aquell moment, no, l'administració no les tenia i, per tant, en gran mesura va optar per una gestió indirecta de serveis acudint al mercat, no? Amb els anys, perquè la Llei de la Dependència Estatal és de l'any 2009, amb la progressió, amb els anys, això va acabar suposant una mala experiència en alguns casos. I aquella corrent inicial de gestió indirecta s'ha acabat revertint en el cas de, no només dels serveis socials, sinó també en altres serveis. Hi ha hagut un corrent en direcció contrària que s'ha anomenat a vegades, o mal anomenat, una remunicipalització. Els serveis no han deixat de ser mai municipals, sinó que el que s'ha fet és una internalització o una recuperació de la gestió. I en aquest procés es va pensar en la societat mercantil pública com a una eina idònia per a poder-ho fer de forma àgil, com ja ha dit abans el Víctor, en el cas de les societats mercantils, especialment en matèria de personal. Quan parlem de drets públics, de serveis públics adreçats a les persones, hem de tenir present que tenen algunes singularitats que no es donen en altres serveis. Pocs serveis tenen un impacte tan elevat en l'esfera íntima i personal de la persona com aquest tipus de serveis, no? I a més amb una complexitat molt elevada perquè són serveis de mà d'obra intensiva en molts casos, per exemple, nosaltres, com veureu ara, ens dediquem a la gestió de serveis de la gent gran, per exemple, les residències, no? Són serveis oberts 24 hores, 365 dies l'any, on el component del personal és altament important i la forma de contractar i cobrir aquest personal que atén a les persones usuàries també es requereix que tingui una agilitat i una sèrie de característiques en què a través de l'EBEP era difícil poder assolir uns nivells de qualitatius i d'eficiència, no? A banda d'això, la principal causa, en el cas dels serveis socials, de recuperació de la gestió, és una pèrdua de control. Moltes vegades l'administració, amb la gestió amb l'empresa privada, havia perdut el control del seu propi servei, perquè eren administracions que no tenien estructura per gestionar internament aquests serveis, però tampoc tenien estructura per controlar la bona execució dels contractes públics que havien adjudicat. Un bon exemple és el propi Ajuntament de Barcelona, que, per exemple, en el cas del servei d'atenció a domicili, que és un servei bàsic garantit, competència dels ajuntaments, va licitar la gestió del SAT a la ciutat.
un contracte que va ser milionari, era un contracte enorme. I després ha de licitar també un servei de control de l'execució del contracte de SAT que havia adjudicat, que va ser un altre contracte que també tenia un preu de 6 xifres, perquè ni el propi Ajuntament de Barcelona disposava d'una estructura suficient com per controlar l'execució que feia el privat d'aquell servei. Llavors, en el cas de la societat mercantil pública, els mecanismes de control que tenen els socis propietaris de l'entitat estan molt reforçats legalment i, per tant, es veia com una bona manera de posar solució a aquests dos problemes que us he comentat, no? Eines públiques poc eficients i una pèrdua del control quan s'havia licitat o externalitzat el servei. I a sumar, bàsicament, com veureu ara, el que fem és això, una gestió que hi ha una part centralitzada que es troba a Girona, com ja ha dit l'Isidre, no obstant el nostre territori d'actuació és principalment el territori dels nostres socis i subsidiàriament i de forma marginal la resta de Catalunya. I des d'aquí, des de la seu central on soc jo ara, gestionem prop de 60 serveis al llarg del territori i tenim equips que pivoten entre serveis centrals i el territori per poder oferir una bona coordinació, com explicaré més endavant. El règim jurídic nostre és una societat mercantil pública de les que estan regulades al Reglament d'Obres, Activitats i Serveis, en concret, bueno, en general, els articles 221 i següents, i en concret l'article 227, que regula la plurilocal, la societat plurilocal. Ens estem regits principalment pel dret privat, per la Llei de Societats de Capital, amb algunes reserves de dret públic que també ha explicat el ponent anterior, no?, en quant al control pressupostari. Som un poder adjudicador, no administració pública, estem subjectes a la llei de contractes del sector públic i també tenim algunes notes de dret laboral que ens apliquen en base a la llei de pressupostos generals de l'Estat, una sèrie de limitacions amb els increments retributius. I l'article 20, perdó, 85.2 de la llei de bases de règim local ens preveu, les societats mercantils locals, com un sistema de gestió directa de serveis públics. D'acord? Llavors, en aquest marc, nosaltres prestem serveis a la tercera edat, a víctimes de violència de gènere i a infància, principalment a la tercera edat. Aquesta slide m'agrada comentar-la per posar una mica de context. Per raons jurídiques i judicials, sovint jo me n'he adonat que estem una mica a la pàgina, no? O estem d'actualitat i se'n parla com si fóssim un gran depredador del món dels serveis socials, com un gran fagocitador del mercat. I m'agradaria explicar que a Catalunya hi ha prop de 1.000 residències assistides per gent gran i nosaltres en gestionem 10. En el servei d'atenció domicílica, aquí apareix que gestionem 17, només un 8% de tot el servei d'atenció domicili de Catalunya està gestionat de forma directa per l'administració pública. Aquest 8% són dades que recull l'Institut d'Ivàlua, de Valoració d'Impacte de Polítiques Públiques de la Generalitat de Catalunya, que va fer un estudi sobre el SAT. I, de fet, el Departament de Drets Socials recentment va fer una jornada ara el mes de novembre passat on es parlava del concert social, i en parlarem, d'aquest nou sistema de gestió de serveis, i explicava que prop d'un 12% dels serveis socials en general estan especialitzats, estan gestionats de manera directa i la resta requereixen d'operadors privats per poder-los dur a terme. Amb això em refereixo a que a vegades he trobat o he compartit inquietuds de companys juristes al servei de l'administració local molt preocupats per l'impacte que pugui tenir al mercat un encàrrec o un mitjà propi com Sumar. No hauríem de perdre de vista que estem parlant d'una activitat molt incipient i, a més, que si seguíssim la llei de contractes del sector públic, la gestió de serveis en principi s'ha de fer amb els propis mitjans de l'administració pública i després valorar altres opcions. No obstant, això no està exempt d'haver-se de motivar i de justificar, com tots bé sabeu. Entrant ja una mica més en el moll de l'os i en com funcionem nosaltres, perquè vull deixar espai a la resta de companys, tenim un doble model de governança. Nosaltres, com ja hem dit repetidament, som una societat mercantil, una SL de responsabilitat limitada i, per tant, tenim els òrgans de govern de la Llei de Societats de Capital. Tenim una Junta General de Socis, com totes les societats mercantils. I com funcionem? Cadascun dels 57 socis, de les 57 administracions, té un representant, està representada directament a la Junta General de Socis. I com prenem els acords? I aquí hi ha un tema clau que jurídicament ha aixecat molta polseguera últimament. La Llei de Societats de Capital diu que les societats mercantils prendran els acords per la majoria del capital social amb caràcter ordinari. No obstant, també diu que aquesta majoria ordinària es pot millorar si estatutàriament així es decideix. Llavors, Sumar ha aplicat una altra majoria a sobre d'aquesta bàsica, que és una majoria estatutària que diu que per prendre qualsevol acord, la Junta General de Socis necessitarà del vot favorable de la majoria del capital social i també
de la meitat més un del número total de socis. Això vol dir que si som 57 socis, cada vegada que la Junta General pren qualsevol acord, ha de votar a favor, avui, un nombre mínim de 29 administracions públiques. L'última Junta General es va celebrar el 15 de maig i es va celebrar amb l'assistència de 45 administracions públiques presents. Són juntes telemàtiques, tenim molta dispersió territorial i fer-les presencials minvaria la capacitat de participar dels socis. Però sí que vull donar la dada perquè, evidentment, la documentació s'envia amb antelació perquè els socis puguin estudiar-la i dir-hi la seva, però 45 administracions públiques reunides. Per què? Doncs perquè, malgrat tenir una forma mercantil, el funcionament de sumar és altament associatiu i pràcticament assembleari, perquè nosaltres insistim molt en els socis i fem molta pedagogia per explicar que si no participen en el govern de l'entitat, nosaltres quedarem bloquejats, no podrem funcionar. Per tant, aquí sumar tenim un soci, que és la Diputació de Girona, que avui encara, transitòriament, perquè això està en vies de transformar-se, però té el 80% del capital social i, per tant, ella, d'acord amb les normatives bàsiques de la Llei de Societats, podria prendre qualsevol acord. No obstant, aquí, ara, ella sola no pot ni prendre cap acord ni actuar individualment sense el vot favorable de les altres 29 administracions, que al seu temps tampoc no poden prendre cap acord sense el soci majoritari. Em refereixo a que hi ha una autèntica interdependència entre tots els socis que permeten controlar la presa de decisions en base al consens. S'ha d'arribar a consensos si no estem en un bloqueig societari. Fins ara, afortunadament, aquest bloqueig no s'ha donat i sempre hi ha hagut un consens entre tots els socis, que a més controlen també el funcionament de la societat perquè el Consell d'Administració, que té un màxim de 12 consellers, està nomenat majoritàriament per als socis minoritaris i minoritàriament per als socis majoritaris. Què vull dir? Tenim 57 socis. Dos són socis majoritaris, que són els que tenen més de 10 participacions. Aquests dos socis nomenen a 3 consellers. La resta, els altres 55, nomenen a 9 consellers. Els consellers són administracions públiques i la persona física que els representi ha de tenir la condició de càrrec electe. Per tant, tenim administracions públiques que estan governant de manera directa aquesta societat, tant a través de la Junta General com també a través del Consell d'Administració. I això ho explico i m'hi detenc perquè molt sovint he sentit dir a ponents que parlen dels encàrrecs de mitjans propis l'afirmació de com es pot controlar una societat si només tens una participació i n'hi ha 2.000, no?, a la societat, o amb un 0,5% del capital social, com pots fer un control del mitjà propi? I aquí vinc a dir que el mitjà propi conjunt està cristal·litzat a la directiva europea, a l'article 12, i ha quedat transposat a l'article 32.4 de la Llei de Contractes del Sector Públic. I el mitjà propi conjunt no implica un control individual, implica aquest consens col·lectiu que jo estava explicant ara, aquest funcionament conjunt. Per tant, quan es donen aquestes condicions en els estatuts, quan els estatuts s'han preocupat de crear unes estructures de control conjunt, aquest control existeix. Aquest control normativament exigit, que és el control en el conjunt, que implica que l'administració propietària del mitjà propi ha de tenir sobre el mateix un control anàleg al que té sobre els seus propis serveis, aquest control conjunt es dona quan, a banda de les estructures mínimes que ja dona la Llei de Societats de Capital, s'han generat altres estructures diferenciades de valor afegit que reparteixen aquest control entre tots els socis, com és el cas de Suman. Aquest és un tema certament polèmic. Jo em pensava que quan faríem aquesta ponència ja tindria una sentència del Tribunal Suprem que fixaria doctrina al respecte. Aquí a l'Estat espanyol anem encara coixos en aquest sentit, estem orfes de doctrina jurisprudencial sobre el control en el conjunt, malgrat que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sí que s'hi ha pronunciat moltes vegades. Ara, en el cas de Sumar, hem tingut diverses impugnacions d'alguns encàrrecs i una d'elles està en cassació en la fase final del recurs. Estem esperant que es notifiqui la sentència. La votació i fallo va ser el passat dia de maig, i ara ja fa unes 6 setmanes, i per tant, imagino que és imminent. És una llàstima no haver-la tingut avui per poder-la compartir amb vosaltres. No sabem com dictaminarà el Tribunal Suprem, però sí que coneixem què ha dit el Tribunal de Justícia de la Unió en casos com el de Sumar. En societats de capital, on més enllà de la regulació bàsica mercantil, s'havien creat estructures funcionals de control que permetien als socis, de manera conjunta, governar l'entitat.
Us he juntat, a més de la presentació, en la documentació que us han fet arribar des de l'escola, un breu article, molt breu, que vaig publicar a l'Observatori de la Contractació Pública, que té un recull de quina ha sigut l'evolució de la jurisprudència europea sobre el tema del control conjunt. I vaig fer un esforç per intentar sintetitzar-ho al màxim i extractar aquells paràgrafs de les sentències europees que anaven una mica al moll de l'os i mostraven quina ha sigut l'evolució del concepte, per si és del vostre interès el pugueu llegir. Jo no tinc la garantia de que el Tribunal Suprem pugui atendre aquesta interpretació del Tribunal de Justícia de la Unió, que a mi em sembla que fa i que és encertada. No obstant, sí que el Tribunal de Contractes del sector públic ha ratificat aquesta interpretació que hem fet a sumar en diverses resolucions que hi han recaigut durant l'any 2023, i també el jutjat contenciós administratiu número 12 de Barcelona, on també es fa un recull de jurisprudència europea i s'interpreta justament en el mateix sentit. A mi m'agradaria pensar que el Tribunal Suprem serà sensible a la jurisprudència europea que, per altra banda, és d'obligatòria aplicació per part dels jutjats i tribunals espanyols. En tot cas, aquest tema de la governança mercantil per part d'una societat plurilocal no està exempt de polèmica, malgrat pensem, aquí sumar, que nosaltres la tenim ben resolta. A banda d'aquest pla, hi ha un altre pla de control que és igual d'important que aquest primer, i és el de l'encàrrec en concret. Quan un ajuntament fa un encàrrec a sumar perquè és soci de l'entitat, ell continua governant al 100% el seu servei. Continua sent amo i senyor exactament igual que si nosaltres fóssim el seu servei d'urbanisme, de cultura o una planta més del seu ajuntament i, per tant, té ascendència sobre les decisions que es prenen i un control d'eficàcia continu, que al final és el que ens demana la normativa. Tenen informació econòmica individualitzada del seu servei en temps real i poden prendre decisions sobre el personal, sobre el model tècnic d'atenció. És cert que nosaltres som un servei especialitzat, tècnic especialitzat, no obstant, les decisions en última instància sempre són les del titular del servei. I, per tant, no tenim dos encàrrecs iguals. Els encàrrecs de gestió es personalitzen en funció de la voluntat de cada soci i de les necessitats del seu servei. I com ens coordinem? Tenim la seu central a Girona, com hem explicat, i aquests equips satèl·lit que es desplacen a territori per a una millor coordinació que es fa en els diversos plans. Aquí, serveis centrals, doncs, fem la selecció de personal, fem els contractes. Sumar avui té 1.300 treballadors en un sector on l'absentisme és la nota dominant i és molt i molt freqüent la rotació i, per tant, hi ha molta dificultat en la provisió de llocs de treball. Després també aquí fem la selecció, les nòmines, els plans de formació, la licitació. A sumar adjudiquem aproximadament uns 200 contractes l'any per donar cobertura a tots els nostres serveis, el control de l'administració i finances, les operacions, que vol dir les comandes de subministraments i serveis, tota la logística es fa des d'aquí, i el més important, que és el core de la nostra societat, que és la definició i control i coordinació del model tècnic d'atenció a les persones que atenem, la forma com tractem a les nostres persones usuàries que se n'encarrega l'àrea tècnica i de qualitat. Passaré molt ràpidament per aquesta altra filmina, que parla de procediment d'encàrrec de gestió. Això no és propi de sumar, està definit a la llei. És una combinació entre la definició del sistema de gestió d'un servei públic i també els requisits de l'encàrrec de gestió, que està regulada en els articles que us he inclòs aquí i que tots que segur que coneixeu. En tot cas, ja per anar a l'última part dels avantatges i desavantatges que havia comentat l'Isidre, parlar que des del nostre punt de vista, aquí, els avantatges de la gestió a través d'una societat mercantil pública, un d'ells és l'agilitat. És que l'encàrrec té una tramitació més àgil que una pròpia licitació pública i, a més, és més flexible, és adaptable. Quan parlem de serveis a les persones, en què un entra a l'esfera íntima dels ciutadans, és difícil a vegades poder definir de manera estàtica quines seran les necessitats al llarg dels propers anys i és útil i eficaç disposar d'un instrument que s'adapta a aquestes necessitats i que permet una variabilitat, ampliant serveis, atenent millor a les persones usuàries perquè el procés d'envelliment no és estàtic i té necessitats que no sempre un es pot avançar, poder incorporar innovacions tecnològiques durant la gestió del servei, és flexible, no és una caixa estanca com acaba sent un contracte en el que les causes de modificació han d'estar previstes o ser imprevisibles. No? Aquí un es pot adaptar millor a les necessitats de les persones que s'atenen. I el control i la confiança, com he dit, nosaltres ens devem als nostres socis. Els encàrrecs són instruccions unilaterals obligatòries per sumar i, per tant, qualsevol ajuntament té un accés absolut a totes les dades pròpies del servei i a les decisions del servei, exactament igual que si l'estigués gestionant en personal propi municipal. I, per tant, això li dona un accés i un control de com s'està fent qualitatiu i econòmic, de com s'està prestant el servei, molt superior a altres opcions de gestió, no?
A més, aquí a Sumar hem aconseguit, fent sinergies entre tots els socis, introduir determinades innovacions tècniques. Tenim alguns programes informàtics especialitzats i molt adaptats al nostre model d'atenció. Tenim també procedimentats sistemes del model tècnic d'atenció a les persones en què intentem que les nostres residències vagin avançant i millorant cap a un model més nòrdic d'atenció a les persones. Millores laborals. El fet que nosaltres tinguem prohibit, vetat per llei, el benefici econòmic fa que qualsevol mínim rèdit o que puguem obtenir estigui destinat a la millora de les condicions de les persones que treballen amb nosaltres i que també proposem als ajuntaments millores, malgrat que nosaltres tenim topada la millora salarial del nostre personal per la llei de pressupostos generals de l'Estat, sí que en el nostre sector es parla a vegades del salari emocional i de la millora del vincle de pertinença per evitar aquest absentisme tan elevat que tenim en el nostre sector, no? I això implica doncs, millors plans de formació, sistemes d'acompanyament psicològic a determinades persones doncs, més fràgils que treballen en els nostres serveis socials que tenen un impacte d'estrès molt elevat. I tenim tota una sèrie de projectes de fidelització del talent que no és fàcil a vegades trobar-los en el sector privat. I altres avantatges, bueno, bàsicament, que el que comentàvem, no? El titular s'oblida de la gestió a nivell de càrrega, no obstant la domina i té un accés, no? En quant als inconvenients, tant els avantatges com els inconvenients, parcialment els he extret d'una guia que va publicar la Comissió Nacional dels Mercats i de la Competència, que aquí us he inclòs l'enllaç, pensant que era una font prou objectiva i poc donada a defensar els encàrrecs en mitjà propi com perquè la poguéssiu tenir en compte, no? Aquesta guia, malauradament, parla de Sumar, parla d'aquesta sentència que us he explicat d'Esparreguera, que és el que estem pendents de sentència. No diu que no és ferma quan l'esmenta, en tot cas ho serà en breu, espero, no? Els inconvenients que nosaltres hem experimentat, la veritat és que són gairebé nuls, perquè l'atenció... En el nostre cas són gairebé nuls. En caràcter general, un dels principals que destaca la Comissió Nacional és que la falta d'atenció competitiva podria suposar una disminució d'eficiència productiva o que no s'innovi en el sector. En el nostre país estem a punt de fer front a l'envelliment d'una punta molt gran demogràfica i, per tant, l'atenció, no? Bé, ara ve el tsunami de l'envelliment, diuen les persones del sector, perquè ens trobem amb que el baby boom està arribant a l'edat de jubilar-se i en els propers anys se'ls haurà d'atendre, no? Les necessitats van en creixement. I per tant, l'atenció pròpia del mercat, en els termes en els que parla la Comissió Nacional dels Mercats i de la Competència, porten a l'administració pública, que al final l'administració pública és Sumar, a haver d'atendre aquesta situació. És un repte tan gran que no es dona un escenari idoni o favorable a la relaxació i a la pèrdua d'atenció competitiva, justament perquè la realitat t'avança per la dreta i t'exigeix que ofereixis solucions. I ja per acabar, altres inconvenients que ens hem trobat a Sumar, no? Bueno, el que he comentat abans, un tema de polèmica jurídica, malgrat que nosaltres pensem que el Tribunal de Justícia de la Unió ja fa temps que té resolt que les societats interlocals o plurilocals, com en vulguem dir, poden gestionar serveis públics en les condicions en les que ho fa Sumar, sembla ser que aquest sistema de gestió ha generat certa polseguera a l'Estat i certes resistències, malgrat que, com he dit, els tribunals administratius especialitzats ho han validat, també alguns tribunals contenciosos, i ara esperem que el Tribunal Suprem en breu també s'alineï amb el Tribunal de Justícia de la Unió i admeti doncs, que els ajuntaments poden agrupar-se no només amb consorcis i mancomunitats, sinó també poden fer-ho amb societats mercantils, tal com preveu la llei de bases, per poder gestionar els seus propis serveis. I jo amb això acabaria, no sé si m'he excedit, Isidre, però en tot cas ho lamento i cedeixo la Una paraula als miqueta, però no companys. t'he volgut tallar perquè doncs, tot era molt interessant el que deies, però ara mirarem si recuperem doncs, el temps i passem ja sense més dilacions. Doncs, si vols, Albert, agafa la paraula Deixo i de ens compartir. expliques. Molt bé, bon dia a tothom. Primer també gràcies per haver-me convidat en aquesta sessió d'aquest curs. Com ha dit l'Isidre, quan es va convocar el curs o quan es va organitzar el curs el desembre, no el desembre, l'abril, el novembre, l'octubre de novembre, jo treballava, era el gerent de Congiac Giacsa, que era el motiu del que explicaré avui, i des de fa un mes que vaig deixar aquesta feina i ara estic de gerent a CATSA, que és l'empresa municipal remunicipalitzada, encara que no sigui la paraula correcta, dels ajuntaments de Salt, Sarrià i Girona, des del moment del 22, per tant, és una empresa pública de recent formació. Però bé, avui parlaré de Congiac. Segurament seguiré parlant en primera persona, perquè això és l'inèrcia i el subconscient. A veure, una mica d'història,
perquè si no, no entendrem segurament cap on ha arribat a Congia a dia d'avui i tota la problemàtica que hi ha hagut associada en alguns casos. De fet, CONGIEC deriva d'una AIE, d'una agrupació d'interès econòmica de finals dels anys 90, formada per societats anònimes municipals, empreses públiques d'aigües, de ciutats mitjanes, tipus Reus, Manresa, Mataró, el Prat de Llobregat. En un moment determinat, a mitjans dels anys 90, se'n van adonar, una realitat que encara avui en dia passa, que el gairebé 80% del sector de la gestió de l'aigua municipal està en mans de concessions i, per tant, la gestió directa, sobretot en forma d'empresa pública, doncs era minoritari i, per tant, necessitaven tenir ajuntar-se perquè era el lobby, de cooperació interna, formació interna, discutir problemàtiques comunes, actuar davant de l'administració de forma conjunta. Per tant, va néixer d'una necessitat purament de una sèrie d'empreses públiques que encara avui en dia doncs, estan funcionant a ple rendiment i que van decidir ajuntar-se per interès intern. De mica en mica, això va anar evolucionant. La seva experiència generava know-how. La Diputació de Barcelona en primer terme, després la Generalitat va demanar segons quins aspectes d'aquest servei o d'aquestes institucions vinculades al món de l'aigua que els assessoressin. I a partir d'aquí va néixer la necessitat jurídica, i si parlen de necessitats jurídiques de fa 20 anys, que són molt diferents del marc conceptual actual, es va crear un consorci. Es va crear un consorci a partir dels ajuntaments propietaris d'aquestes empreses públiques. Al principi eren 4 o 4 5, 5, 5 ajuntaments. Això era evolucionant, cada cop més hi havia més demandes de municipis, de consells comarcals fins i tot, també d'assessorament, de com fer les tarifes d'aigua, ajuda'm a fer un diagnosi de la xarxa. I es va veure que el sector públic del món de l'aigua, necessitava un instrument o demandava un instrument que pogués ajudar a gestionar, no des de la banda, o sigui, que ajuntaments que no volien tenir una concessió o no volien que el sector privat hi fos, van veure les dues coses, demanda i oferta, creem l'oferta, creem una empresa, IACSA, que no es va convertir en la Societat Integral d'Aigües de Catalunya, S.A., una societat mercantil, ja de l'any 8-9, amb el règim jurídic d'aquella època, que sembla ara que sigui la prehistòria, però, perquè ha funcionat molt legalment, fa relativament 15 anys, i la idea va ser fer una gestió integral de l'aigua. És a dir, qualsevol ajuntament que decidís, perquè no podia, perquè no tenia capacitat, per mil raons, o per un motiu que no volia una concessió i no volia dependre d'una empresa privada, tenia l'oportunitat de ser gestionada per GIACSA com a empresa pública, a través de CONGIAC. La idea inicial era compartir aquestes experiències d'aquestes empreses públiques ja més grans, de dimensions grans, que tenien ja un recorregut d'algunes dècades, maximitzar tots els recursos econòmics i tècnics que hi havia del sector públic de Catalunya, aprofitar doncs, totes aquestes sinergies per compartir cooperativament amb els altres ajuntaments i fer una economia d'escala i aquestes sinergies. Això ha canviat molt. Aquesta va ser la filosofia inicial, una filosofia de municipalisme, una filosofia de compartir recursos públics, no afegir-los, sinó compartir-los i ajudar aquells ajuntaments que podien necessitar-ho i que volien necessitar-ho. Això ha anat canviant molt i no em repetiré el que ha dit l'Helena fa un moment de tota l'evolució de la legislació de contractes de les administracions públiques, del que és el control anàleg, perquè al final són les mateixes problemàtiques que hem anat tenint. Canvis de legislacions europees han fet que, en un moment determinat, i situo l'any 16, que va ser quan en el consorci es va incorporar l'Ajuntament de Collbató. L'Ajuntament de Collbató venia de més de 20 anys d'una concessió privada de la gestió de l'aigua. Va acabar la concessió i en aquell moment van decidir, doncs, en lloc de fer una altra concessió o fer-ho directament, internalitzar, diguem, el sistema de gestió a través del propi Ajuntament, van decidir incorporar-se al consorci perquè ho gestionéssim des de GIACSA. Aquí van començar problemes i el know-how, diguem-ne, legal per part de l'empresa, perquè fins aquell moment ens dedicàvem, ens limitàvem a fer la gestió pública de l'aigua, aspectes tècnics, etc. A partir d'aquell moment, quan GIACSA vam començar doncs, a desenvolupar una àrea jurídica necessària
perquè Aigües de Barcelona, Solea en aquell moment, ara és Aigües de Barcelona, va impugnar davant de tots els tribunals possibles la decisió que va prendre l'Ajuntament de Collbató. En primera instància no van guanyar, però en el TCJ va sorgir, de memòria em sembla que va ser l'any 18, una famosa sentència a la que ha quedat lligat el nom de Cotxia amb Collbató, perquè donava la raó a Aigües de Barcelona, invalidava el sistema, posava una sèrie de condicionants a la gestió de Conxarxa i la mateixa existència i essència del consorci. Això va provocar, de mica en mica, a partir de l'any 18, una sèrie de canvis, seguint, evidentment, no podia ser d'altra manera, seguint la pauta marcada pel TCJ. I si en algun cas hi havia una interpretació que potser des dels serveis jurídics propis o des de la perspectiva política no estava prou d'acord o hi havia alguna ambigüitat, vam optar per el pitjor escenari, diguem-ho així. Què va passar a partir de l'any 18? Progressivament, ara us explico el resultat final, però va ser progressivament. Tots aquells ajuntaments que formaven part del consorci, però els quals GIACSA, el consorci, però GIACSA, no els hi donava servei, és a dir, l'Ajuntament de Manresa, l'Ajuntament del Prat, que ja tenien els seus organismes propis, les seves empreses públiques, doncs van sortir del consorci. Perquè la sentència venia a dir que el fet de que hi haguessin municipis tipus A i tipus B, per dir-ho d'una manera, municipis als quals hi eren per aportar serveis, ajuda, etc., intangibles en alguns casos, no podien compartir consorci, perquè això desnaturalitzava la idea mateixa de consorci, amb aquells ajuntaments els quals sí que demandaven serveis i rebien serveis a través de GIACSA. Doncs bé, la decisió final va ser salomònica, va haver diferents interpretacions i ja podria dir, en el meu cas no hi estava gaire d'acord perquè em semblava que no era exactament la filosofia de la sentència, però no soc jurista i al final les decisions estratègiques van ser sortida de tots aquests ajuntaments, amb la qual cosa actualment només formen part del consorci aquells ajuntaments que a través de GIACSA han delegat i els fa la feina de la gestió de l'aigua al consorci. Tots els ajuntaments són exactament iguals a la mateixa categoria. A més, com que la fundació de GIACSA com a empresa, com a S.A., hi havia un capital de referència per part de Congiac, és a dir, compartit per tots els ajuntaments, però majoritàriament, inicialment, era un capital de les societats anònimes municipals, de les empreses públiques, o sigui que sempre hi ha hagut capital públic 100%. De fet, l'exemple fefaent, cosa que va qüestionar en el seu moment Aigües de Barcelona en els tribunals, perquè en aquest cas es van donar tota la raó, era que era públic. De fet, Cosa va ser un dels meus fundadors de GIACSA, però l'any 11, se'n va recordar, va decidir que l'empresa municipal es convertís en empresa mixta i, per tant, automàticament l'Ajuntament i l'empresa ja van sortir una del consorci i l'altra de l'empresa de l'accionariat ja el mateix any 11 o l'any següent a l'any 12. Per tant, sempre eren públiques, però a partir d'aquell moment l'accionariat que estava compartit per diverses empreses que en el seu moment havien donat suport del know-how, del coneixement tècnic, suport polític en definitiva també, van desaparèixer. Per tant, s'ha simplificat molt més el model, seguint la sentència de Collbató, diguem-ho així, de l'any 18 del TCJ, i en aquests moments només és ajuntaments que decideixen delegar el servei cap al consorci i el consorci els gestiona a través del seu ens personificat de gestió, que és GIACSA, que és una S.A. A més, quines coses més s'han fet? El tema del control anàleg, que ja n'ha parlat l'Helena, que és un tema debatut, en el qual tots els ajuntaments tenen un representant a la Junta Rectora del Consorci, un representant, tenen un sol vot, sigui de la mida que sigui l'Ajuntament. De fet, el target, no, l'objectiu o la filosofia del Consorci és ajuntaments de 100, 200 fins a 15.000, que aquest és el rang en el qual està movent. En aquest moment el més petit deu tallar anar a 700, 800 habitants i el més gran Montorres en 15.000, però tots tenen exactament el mateix vot, precisament per complir tot i aquesta normativa europea del control anàleg. L'adscripció en aquests moments històricament havia estat a l'Ajuntament de Manresa per una decisió de centralitat geogràfica i també de voluntat política.
seguint l'alçal des de l'any 15, però actualment el president és l'alcalde de Montornès del Vallès i l'adscripció està a l'Ajuntament de Montornès com a ajuntament més gran i de referència. Per tant, anem complint tota la normativa derivada de l'ARSAL i totes aquelles derivades de la sentència Collbató Cotxiac, per anomenar-la d'alguna manera. No? A més a més, aquesta junta rectora el que fa és elegir un consell d'administració. Per tant, hi ha una doble direcció, la junta rectora en tant que representants dels ajuntaments, que tenen una sèrie de direccions que després comentaré, però com a empresa, com a SNA, hi ha un consell d'administració elegit directament també per representants d'aquests ajuntaments. Lògicament, no ho poden ser tots, perquè la llei de mercantil diu que només hi poden haver fins a màxim de 15, no? de representants. Però aquest va ser un element també que va desmuntar alguns supòsits que hi havia de la sentència en la qual no hi havia més control, o sigui, encara més control que tenir la Junta Rectora, tenir-ho com a administradors propis de l'empresa. Per tant, qualsevol ajuntament no només controlava o dirigia o tenia informació del que li passava al seu municipi, sinó de la visió estratègica de tot el consorci i de tota l'empresa, tal de tenir informació diferent de què està passant, evidentment, com una empresa, una SA normal, de mercantil. L'altra cosa que s'acusava, i sé que estic fent una part d'història i part gairebé de defensa jurídica, que ha estat un continu, i després al final sí que es faré quatre línies o, bueno, o un parell de minuts més concrets. Penso que és important perquè hi ha hagut una imatge de Conxiac Giacsa que ha estat desvirtuada, sobretot per la potència mediàtica de qui anava guanyant segons quines sentències, i tenir l'oportunitat, en aquest cas, davant de personal doncs, de diferents ajuntaments amb coneixement de temes jurídics, doncs, que pugui exposar com ha anat i el per què. Una altra de les coses que posaven Giacsa a Conxiac és de no tenir medis propis. Jo penso que això ja hi ha hagut sentències posteriors que ho han acreditat. En aquests moments, bueno, fins fa un mes, ara s'està contratant més gent. Però era 41 persones de plantilla, administratius, enginyers, tècnics, comptables, etc. O sigui, una empresa, vehicles a la disposició, oficines centrals, oficines d'atenció al públic, magatzems, com estoc. És a dir, que té una empresa segurament més capacitat d'acció que algunes empreses privades que tenen concessions de subcontrat en altres temes. A tot allò que no s'hi arriba a través de GIACSA, i com de qualsevol empresa pública, doncs s'aplica la llei de contractes de les administracions públiques, tant pel tema de recursos humans, de contractació de personal, com pel tema de subcontractes de compres o de serveis aparellats. On està jurídicament en aquests moments la situació de Conxiac Giacsa? Tornem a estar al TCJ, perquè a darrere, diguem-ne, d'aquestes demandes no hi ha tant també una voluntat que el procediment sigui correcte, això estem d'acord tots, com a ciutadans i com a gestors, sinó que hi ha una batalla filosòfica de la gestió dels serveis públics, que aquí no seria només l'aigua, sinó serien altres sectors. No? En aquests moments hi ha hagut dues sentències de fa ja un any, una del gener de l'any passat i una del març-abril de l'any passat. La primera ens va donar la raó a tot aquest sistema canviat, per dir-ho de forma ràpida. En primera instància ens va donar raó, però, evidentment, qui havia impugnat el sistema doncs ho ha portat al TCJ. Curiosament, pel mateix tema, afectaven a dos municipis diferents, però exactament el mateix tema, la sentència d'un altre tribunal va ser a l'inversa. I llavors qui ho va impugnar va ser Conxiac. Per tant, en aquests moments, el TCJ té dues sentències impugnades per creuades, que no seria cassació perquè no és el que li toca al TCJ, però al final, en aquests moments, té dues sentències que en el moment els sentenci conjuntament veurem, jo penso, la llum final del túnel. Tot i que, si segueix la tònica del que es va decidir el 18 i altres sentències parcials, no només d'aigües, sinó d'altres sectors, els canvis estructurals que ha fet Conxiac Giacsa són aquells que manaven fer. Una altra cosa és que
estem en el món de l'aigua, amb disputes més globals, no van tant, segurament no van tant, a aquests ajuntaments petits, o menors de 15.000 habitants, als quals s'adreça l'objectiu de GIAC, o allà on volem donar l'ajuda, sinó que s'adreça doncs, a altres àrees més grans del país. Per tant, per fer-ho fàcil, avui en dia és un consorci d'ajuntaments petits, diguem-ho d'aquesta manera, fins a 15.000 habitants, el que fa és, o el que podria fer és, la gestió integral del cicle de l'aigua, majoritàriament en sector abastament, però ja es començarà a fer també sector de sanejament, perquè hi ha ajuntaments que ja volen començar doncs, a intervenir. I basta tot Catalunya, i segurament doncs, una dels esforços que s'ha d'acabar fent és integrar més totes aquestes economies d'escala, perquè penseu que gestionem Tremp, Camprodon, Bellpuig d'Urgell, Vila-rodona, Montornès del Vallès, per tant, la dispersió geogràfica que em sembla que la Maria Augusta també comentava que hi ha més ajuntaments per tot Catalunya i això fa que la gestió sigui una complexitat. El mateix cas de vegades les reunions telemàtiques de consells d'administració, junt de rectores, que els quòrums són difícils perquè per la distància, per les agendes de tots els polítics. Però bé, aquest és el desafiament i el servei que anem donant. A nivell de tarifes, per exemple, no fem una tarifa conjunta per tot el consorci, sinó cada ajuntament o cada abastament té les seves tarifes i les seves especificacions. Tot i que l'aprovació oficial i qui ho porta després a comissió de preus és el CONGIAC. És a dir, la Junta Rectora aprova oficialment les tarifes. No, la prestació personal no tributària, vull dir, el PPNT. L'aprova i ho porta a comissió de preus i és el referent per ells i per l'ACA. I les tarifes, ja dic, són diferents a tot arreu i els aproven tots els ajuntaments de tots els ajuntaments. Evidentment, prèviament hi ha hagut una negociació tècnico-política perquè hi ha una voluntat sobirana i segurament la relació qualitat-preu dintre d'un marc cadascú la vol diferent. I perquè un fa més polítiques socials d'un tipus, polítiques ecològiques, o alguns ajuntaments l'aigua la tenen al subsol, l'altre és aigües de Ter Llobregat, que vol dir un preu diferent. Per tant, la casuística és diferent i, a més, no hi ha una xarxa integrada de municipi que tots estan dispersos. La política de tarifes és molt personalitzada. Què passa i com es creen aquestes tarifes? Primer, hi ha d'haver un equilibri econòmico-financer de tota l'empresa. Però es liquida, es fa una liquidació quan es tanquen els comptes, municipi per municipi, perquè els costos directes són aquells que hi ha a cada municipi. L'únic que hi ha un percentatge de costos indirectes, que seria l'estructura, ara definiríem comptablement i no caldria, i entrarem, hi ha un percentatge del 8-9% que és comú proporcional, una sèrie de criteris i coeficients, però la resta, la llum, el personal, les hores de personal, de sí que podem tenir personal dedicat expressament a escrit un operari, doncs teòricament tenim dos operaris a aquest municipi, un a l'altre. Però si al final de l'any no tens més feina en un altre municipi que en aquell que quedava escrit per avaries, per mil històries que poden haver durant l'any, doncs els seus costos de personal s'imputarà a l'altre. Per tant, transparència total, perquè la gràcia, per permeteu-m'ho dir d'aquesta manera, d'un consorci públic on hi ha diferents ajuntaments, és que tothom tingui clar en què s'està gastant que no s'està gastant en el seu municipi. Aquest és el pacte natural i de transparència que ho volem tots com a ciutadans que passi i hem de trobar els mecanismes. En tot cas, és el més complicat, perquè llavors hi ha disputes de si això és un coeficient directe o indirecte. Bé, això ja és un tema de mecanismes intern, però la filosofia és aquesta. Per tant, quan un any hi ha superàvit d'un centre de coses, d'un ajuntament, o d'un abastament, serien termes més correctes, perquè el client són els abonats, no són l'Ajuntament. Si en un centre de costa, en un abastament, hi ha superàvit, 1.000, 2.000, 10.000, el que sigui, això no va a una caixa comuna, sinó això que va a una guardiola, diguem-ho d'aquesta manera, per simplificar, una guardiola d'aquell municipi, que l'any següent pot suposar dues coses, o fer més inversions, fons de reposició, o el que convingui en aquell municipi, o bé allò que vaig del Consell, que tampoc sempre se segueix i guardem-ho perquè algun dia hi haurà dèficit. No?
Quan hi ha dèficit, passa exactament tres quarts del mateix, i quan hi ha un dèficit estructural, tipus l'any passat, no? Per exemple, que hi havia un problema de consum, amb la sequera, i doncs això ha transformat tot el sistema de tarifació de l'aigua, doncs vol dir que automàticament el que hem de fer és canviar les tarifes, no? Aquest seria un dels motius pels quals l'any passat es va canviant. No sé si em porto ja massa estona o... Per resumir, si no, resumir res, sí, vale. amb un minut només. Perfecte. El CONGIEC, la filosofia inicial va ser crear un model perquè els ajuntaments tinguessin més llibertat de tria. Els ajuntaments petits, que per cosa que tots sabem, no tenen com capacitat o de recursos humans o financers, es veien abocats a fer una concessió. La presència, l'existència del CONGIEC era una oportunitat per a aquells que ho volguessin, que a vegades sembla amb les sentències que sigui una cosa obligada, per a aquells que ho volguessin, que poguessin tenir l'opció de tenir un organisme, pes en aquest cas, per tot Catalunya, perquè ho pugui fer. Propietat dels ajuntaments, decisió directa dels ajuntaments i total transparència. Jo penso que aquests són els conceptes bàsics que s'ha demostrat que han funcionat i d'altra banda, estic en contacte, evidentment, amb el Consorci i tots aquells ajuntaments que portàvem ja uns quants mesos interessats a incorporar-se, jo crec que si provem a parlar del Consorci dintre d'un any, un any i mig, no seran 16 ajuntaments, sinó seran més perquè és un model, és atractiu per aquells municipis que amb l'aigua doncs, cada cop és més complexa, les lleis de sanitat, les lleis tècniques i de recursos humans i totes les lleis derivades de l'administració, que conjuntament, de forma cooperativa, pot treballar millor. Gràcies. Va, molt bé, Albert. T'has ajustat on time, el temps. Anem ara, doncs, amb l'Isidre Alsó, que és el coordinador general de la Mancomunitat Penedès Garraf. Hem començat per una entitat doncs, privada de capital públic, hem sigut amb una entitat pública com és un consorci que també té una entitat privada, i ara acabarem amb una mancomunitat, que és una administració local doncs, que presta serveis públics. No? Totes tres formen serveis públics, però totes tres tenen les seves peculiaritats, com ara també veurem amb l'Isidre, com vulguis. Moltes gràcies, Isidre Martí. Agraït per la confiança de poder compartir el model de Mancomunitat i alhora també complegut pel fet de compartir-ho tant amb l'Helena com amb l'Albert, que també ens han exposat dos models que són molt admirables pel seu funcionament. Mancomunitat és un model més senzill, més simple, però igualment interessant, jo diria fins i tot apassionant, m'atreveixo a dir. Vull començar a compartir quatre imatges que ho reflectiran de seguida. Espero que ho estigueu veient bé, suposo que sí. Aquesta fotografia il·lustra perfectament què som, què és la Mancomunitat. Som persones que gestionem serveis. Isidre, que són serveis... Isidre, perdona, no es veu, eh? No sé què et passa. No es veu, doncs llavors si no es veu, es veu ara? Un moment, tornaré a provar. Chime Screen de baix, has de provar. Ja... Un moment. Sí, no, un moment. Que veig que aquí hi ha un petit problema, però que de seguida el resolc, eh? No és cap problema. Un segon, ara ja està. Ara suposo que sí? Sí, ara es veu. Va, disculpeu, sí, ha estat un lapsus meu. No, us deia que en aquesta imatge el que vull reflectir és de manera més plàstica, no tan neuronal, sortir una mica del to més jurídic, que és el que us aplega, però també sentit més expressiu. Això és un grup de persones que gestiona serveis i són serveis que són d'interès públic i que són les administracions locals, els ajuntaments, qui fan l'encàrrec. Això en sentit més genèric. La Mancomunitat Penedès Garraf té 43 anys, tot just els farà ara, no? I tot prové de quatre ajuntaments al seu principi, concretament els ajuntaments de Vilanova i de Geltrú, Sitges, Sant Sadurní i Vilafranca del Penedès, que van coincidir amb l'interès de fer coses en comú, d'emprendre conjuntament projectes que d'una altra manera doncs, no estava al seu abast.
Estem parlant d'un moment en què no existien els consells comarcals, en què per descomptat doncs, ni tan sols es podia imaginar des del 2010 que es pogués plantejar els àmbits de les vegueries, i per tant la mancomunitat, les mancomunitats tenien aquesta raó de ser, que era doncs, tot just compartir serveis per fer-los més assequibles, més abastables, en general o en definitiva per fomentar l'economia d'escala entre tots aquests municipis. Avui dia, la Mancomunitat Penedès-Garraf aplega 35 municipis, que són la totalitat de les poblacions que componen l'Alt Penedès i el Garraf, més dues que també estan, que formen part, que estan al Baix Penedès, i el seu àmbit estatutari, el que ens projecta, doncs és el conjunt de la vegueria del Pel que fa a les àrees funcionals, allò, a què ens dediquem? Quins són els encàrrecs que els ajuntaments fan de manera doncs, assembleària, de manera unànime, fan a la Mancomunitat? Doncs hi ha vuit àrees, hi ha vuit grans àrees funcionals. Una d'elles és la troncal, la que es compon dels serveis centrals, on hi trobem doncs, tot l'àmbit de secretaria, jurídic, recursos humans, tot el que té a veure doncs, amb comunicació, el que té a veure amb la pròpia gestió econòmica del conjunt de l'organització. I després hi ha set àrees. Les altres set àrees són molt disperses, com veieu, pel que fa a la seva orientació i el seu component. Des de gestionar un centre d'acollida d'animals domèstics, que és una de les problemàtiques que tenen els ajuntaments i que han centralitzat en un únic centre, en una única organització que gestionem des de Mancomunitat. Penseu que anualment, amb dades del 2023, van ser prop de 1.700 animals recollits els que han donat tractament i, per tant, és un servei doncs, que els ajuntaments ens van delegar també perquè la llei també ho determina, també ho exigeix, no? Una altra de les grans àrees, probablement una de les dues que té més força dintre de la nostra organització, és la que té a veure amb residus, amb la gestió de residus en els ajuntaments. Bueno, aquí estem parlant d'un total de 120.000 tones anuals de totes les tipologies, brossa orgànica, doncs, temes de residus d'envasos, etc. És a dir, fins a 120.000 tones anuals que gestionem des de la Mancomunitat Penedès-Garraf. Hi ha un altre servei, una altra àrea funcional que és complementària, té menys pes però igualment interessantíssima, com és la d'educació ambiental, que complementa molt bé la de residus i que el que fa és tot just doncs, gestionar programes de sensibilitat, de difusió, de divulgació de la cultura ambiental i també en concret de l'interès en la gestió dels residus en origen. L'altre pes fort que té Mancomunitat Penedès-Garraf té a veure amb el sanejament. Des de la nostra àrea de sanejament gestionem fins a 66 instal·lacions, vol dir la majoria d'elles són plantes depuradores, que de fet cobrim la totalitat del territori en el que tenim actuació, dels 35 municipis, tret de 3 municipis, la resta doncs, tenim cura de tot el sanejament, de tota la depuració de les aigües. Fins a més a més, fem el nostre càrrec estan també les inspeccions pel que fa als establiments industrials i pel que fa al control dels abocaments d'aigües residuals. Aquí treballem de la mà de l'ACA. De fet, treballem per delegació de l'Agència Catalana de l'Aigua i confia a la Mancomunitat tota la gestió d'aquestes instal·lacions de tractament d'aigua. Un altre servei, una altra àrea, és la de laboratori, que també treballa colze a colze amb sanejament i el que fa són les analítiques d'aigües de consum i continentals, com també analítiques d'aigües residuals i fangs de depuració. També és un altre servei que és discret pel que fa a volum, però tremendament interessant pels ajuntaments. Ens anem a una altra cara d'aquest políedre,
que són les iniciatives econòmiques. Segur que ens anem d'una banda a una altra, estem tocant elements que són dissemblants, però tots ells amb una característica comuna, que és que els ajuntaments ho deleguen precisament perquè els hi sigui més assequible, més abastable, perquè els hi sigui factible el fet de poder transmetre aquests serveis a la ciutadania. Iniciatives econòmiques, en concret, el que fa és promoure l'emprenedoria, donar suport, donar assessorament a les persones que es volen posar pel seu compte, i ara, com a novetat, que encara no està descrita en aquesta imatge, doncs hem posat en marxa l'oficina de suport al treball autònom, atès que a les nostres comarques, sobretot tant al Garraf com a l'Alt Penedès, la incidència dels autònoms en els llocs de treball doncs, està a prop del 30%. El 30% dels llocs de treball estan ocupats per autònoms. Per tant, el que fem en comunitat és donar sortida amb aquesta iniciativa, tot just per donar complementarietat a les àrees que els ajuntaments o els departaments, que alguns ajuntaments també tenen, però no específicament dedicades al treball autònom. I finalment, la vuitena àrea de la que us vull parlar, que composa doncs, tota aquesta gran partitura de Mancomunitat Penedès-Garraf, és el que fins ara veníem a dir gestió forestal i energia i que des de fa relativament molt poc ha passat a dir-se servei de bioeconomia circular. S'expressa per si sol. És un servei que també dona suport als ajuntaments pel que fa a polítiques d'eficiència energètica i de millora o d'aprofitament de les instal·lacions dels equipaments públics. Passo ja a parlar-vos de l'estructura nostra, qualsevol mancomunitat es caracteritza, la nostra en concret, en aquest cas, es caracteritza per aquest tronc comú del que us parlava, aquests serveis centrals, en el que es concentren, d'on es dona servei a una pluralitat d'àrees de finalitats doncs, molt diverses, que són les que us acabo de parlar. La governança té una base política, el que fa a la presa de decisions, però també un component molt especialitzat pel que fa a l'execució i la implementació de les directrius. Jo crec que el pes i el que més vull transmetre en aquests minuts és aquest equilibri entre gestió i governança. De fet, no porto pocs mesos en aquesta funció de direcció amb la comunitat Penedès-Garraf i el que més m'ha preocupat des del primer moment és aquesta dissociació entre governança i gestió. Una cosa és la governança, que en paraules d'un savi, doncs, quan algú li preguntava, escolti'm, què és la governança? Després de pensar-ho un instant, deia, la governança és allò que fa que les coses funcionin. Doncs, efectivament, hi ha una governança que té una base política que fa que les coses funcionin, que li dona raó de ser a la Mancomunitat, però per altra banda hi ha una gestió que està a càrrec ja no dels polítics, sinó a càrrec dels executius, dels experts en cadascuna de les àrees que componen aquesta gran organització. Dic gran perquè, tot i que la fotografia d'entrada doncs, aplegava doncs, un grup de persones, en realitat la Mancomunitat doncs, té una plantilla de 140 persones directament, directes, i té un pressupost per damunt dels 50 milions d'euros. Això és el que es gestiona. L'estament polític, aquest del que us parlava, doncs està recollit, s'emmarca l'Assemblea General i està tutelat per la Junta de Govern. Podeu veure la següent imatge, veureu que hi ha una Assemblea General en la que hi ha els 35 municipis representats. Normalment és l'alcalde, l'alcaldessa, a vegades ho delega amb un regidor o regidora, però en tot cas són 35 membres que componen l'Assemblea General, tots ells amb el mateix pes, amb la mateixa capacitat de vot. I d'aquí es deriva la presidència i una junta de govern que la componen, que està formada per 7 vicepresidències, cadascuna de les quals té al seu càrrec una de les àrees funcionals de les que abans us he parlat. Cadascuna d'aquestes àrees operatives té un funcionament particular i unes característiques pròpies, la seva pròpia activitat doncs així ho exigeix i té independència de la resta dels departaments.
un dels esforços en els que més estem treballant i que més ens està ocupant darrerament és precisament per generar passos comunicants, per generar vertebradors entre tots aquests serveis per tal que l'organització adquirissi major eficiència. Us deia que l'entorn, l'àmbit territorial, ja us he descrit quin era, dir-vos que la seu central està a Vilanova i la Geltrú, per bé que la Mancomunitat té diferents instal·lacions, com ara les mateixes depuradores que gestiona, però també instal·lacions pròpies, com pot ser doncs, la planta de tractament de residu de compostatge o com pot ser la planta de selecció i transferència de residus. Tot això són instal·lacions pròpies que també gestionem directament. La missió és fàcil, és gestió de serveis per encàrrec de les municipalitats. He començat dient això, sempre amb aquesta idea de que els sigui rendible, en definitiva, més enllà de que hi hagi un esperit, de que hi hagi una filosofia de mancomunitat, fins i tot un to romàntic en la seva genètica, però és veritat que els ajuntaments, si continuen sent membres de la mancomunitat, és perquè els surt a compte, per dir-ho de manera molt gràfica. Així i tot, sempre es té en compte l'objectiu final és la ciutadania. Tots aquests serveis dels que estem parlant tenen un destinatari final que els ajuntaments doncs, preserven, vigilen i tutelen i ho volen fer a través d'aquests encàrrecs, aquesta confiança que transmeten, que generen o que els hi genera la mancomunitat. Ja he parlat del model de governança i insisteixo molt en que és exitós la mesura que l'estament polític marca les directrius, és clar que sí, tutela el seu funcionament, és clar que també, però, molt important, delega la gestió als executius. Aquesta és una línia que intentem estar molt alerta i que us he de dir que es respecta moltíssim, de manera que no suposa cap conflicte. És allò que us deia abans, la línia de governança amb la gestió i evitar que sobreposin o entrin en conflicte. I així i tot, el que us parla, que ha estat bona part de la seva trajectòria professional al sector privat, doncs aquí afirmo que el binomi idoni i el que és factible en una organització com pot ser una mancomunitat és aprofitar els avantatges del sector públic, però combinar-los amb les maneres de fer de les organitzacions privades. De seguida ho veureu quan us parli dels pros i contres, dels avantatges i desavantatges que té una organització com és la nostra. D'entrada, reforçar aquesta idea. Una mancomunitat de municipis és una col·lectivitat d'interessos. Per tant, és una comunitat econòmica. Sí que és veritat que els ajuntaments doncs, tenen altres finalitats que no precisament la prestació de serveis. Tenen altres finalitats de naturalesa política, però quan confien els serveis, quan deleguen funcions en una mancomunitat, també del que es tracta és de generar aquesta economia d'escala, basada doncs això, doncs en la compartició de recursos pressupostaris, també d'estructures, també d'equipaments. Però la paret mestra, allò que assegura que això es mantingui, que l'edifici aquest doncs, si tingui estabilitat, és la corresponsabilitat pressupostària. És a dir, 35 municipis de diferents de dimensions, de simetries territorials tremendes, però en canvi tots ells corresponsables pressupostàriament de portar a terme, de mantenir l'estructura que és la mancomunitat. Clar, de tot el que he dit també es trasllada quines serien les línies vermelles. El gran risc que pot tenir una organització com la nostra doncs és la politització, l'excés de politització. És cert que en alguns moments de la llarga història de la mancomunitat, d'aquests 43 anys, hi ha hagut episodis de tot. I això doncs, a vegades doncs, ha fet tremolar l'estructura, ha fet tremolar fins i tot la solvència de l'organització. No és el cas, on és d'ara, en el que hi ha un consens, en el que hi ha doncs, una participació doncs, això més corresponsable, més de major connivència, si se'm permet, entre els 35 municipis que componen la Mancomunitat. Una altra amenaça podria ser la insolidaritat, precisament perquè hi ha municipis molt petits que tenen més necessitats i altres més grans que tenen necessitats més particularitzades. Així i tot, doncs, mantenir una línia de flotació
en la que tothom s'hi senti a gust, en la que tothom se senti doncs, amb una navegació adequada, doncs és un principi fonamental, per descomptat. També ho és l'opacitat, quan tenim en compte que aquest tipus d'organitzacions també es basen molt en la credibilitat i en la confiança dels seus membres. En clau de DAFO, per fer-ho més, per recollir tot el que he dit fins ara i acabo de seguida perquè és així de senzill, podríem dir que les febleses que pot tenir una mancomunitat doncs són, en aquest cas sí, pròpies del sector públic, la falta d'agilitat en els procediments, particularment els gestors que venim de sector privat, doncs ens costa, tot i que fa 8 anys que estic al sector públic, però encara hi ha dies que em frego els ulls i gairebé he de mirar una altra banda per, ho confesso d'una manera potser molt, molt expressiva i no sé si fins i tot vehement, però és que és cert, aquesta falta d'agilitat en els procediments fa que les organitzacions com aquesta no siguin tan eficients com podrien ser, no? D'altra banda, aquesta mateixa feblesa doncs, fa que sigui molt difícil captar talent i a vegades fins i tot retenir-lo. És difícil en una organització doncs, tan encorsetada, amb tan poca maniobrabilitat, doncs, poder captar talent i perfils especialitzats. És un dels hàndicaps que tenim, certament. Les mateixes regles de joc financeres, pressupostàries i fiscals doncs, fan que també doncs, no tinguem la diligència, no tinguem la capacitat de reacció que moltes vegades es demanaria i que faria que tot funcionés doncs, d'una manera més, potser més adequada. Per altra banda, com veurem després, això té contrapunts. Eh? No tot ho poso a la balança doncs, negativa, té tot el seu contrapunt. Però dintre de les febleses també hi ha una altra qüestió que és estar sempre en el punt de mira, en el punt crític. Abans fa un moment parlava de credibilitat i confiança per part dels membres, doncs això és el que contínuament s'ha d'intentar capdallar, s'ha d'intentar recuperar. És a dir, que mai decaigui la credibilitat i la confiança perquè és fonamental per a l'equilibri i per a l'estabilitat de l'organització. I finalment, molt relacionat també amb el tercer punt, doncs, us parlava de les regles de joc financeres, pressupostàries i fiscals, també hi ha aquesta submissió al marc jurídic i la intervenció del sector públic. És dolent, però també és bo, perquè, per altra banda, en l'apartat de potencials, això també ens garanteix un rigor, ens garanteix un funcionament, i això també fa, per exemple, contràriament al que he dit en el primer apartat, també genera una certa seguretat, una certa confiança per part dels públics interns, concretament doncs, les persones que en el dia a dia estan vinculats a l'organització, però també dels proveïdors. Això cal tenir-ho en compte. El fet de pertànyer, de tenir aquesta vinculació, el fet de ser sector públic, doncs també ens confereix aquesta altra garantia, aquest altre segell de credibilitat. D'altra banda, estem en un entorn, el que us he dibuixat fa un moment en el mapa, doncs amb un creixement poblacional i de projecció extraordinària. Ara mateix el Garraf i el Penedès estan de moda, estan en auge, tant des del punt de vista demogràfic com també d'activitat. Això també fa que el funcionament de la mancomunitat doncs cada vegada tingui més pulmó, cada vegada estigui més oxigenat. Si passem a l'apartat de riscos, a l'apartat vermell, ja us ho avançava abans, sempre s'ha de marcar tot just la línia vermella en la politització de la governança. No? Fins a quin punt doncs, la política genera, dona garanties de funcionament, fa una bona governança, o fins a quin punt la intrusió política en les decisions executives doncs, poden generar alguna situació doncs, més tèrbola. No és així en el nostre cas, ho hem de dir, però sempre hem de tenir en compte que hi ha unes línies vermelles o unes línies, les que vulgueu, que cal preservar. L'ofec burocràtic, també propi doncs, del sector públic, ho hem de reconèixer. Vosaltres prou que ho coneixeu. Doncs això també, a vegades, és un altre onatge que es fa de difícil surfejar. Moltes vegades ens hi trobem amb parets molt altes que el dia a dia, els que som de gestió, doncs ens costa abordar. Un altre
qüestió en clau problemàtica és el fet de que els mateixos municipis membres d'una mancomunitat doncs, tenen dimensions molt diferents, ho he dit també al principi, i equalitzar-los, buscar sempre doncs, el comú denominador perquè tots ells tinguin interès, perquè tots ells mantinguin l'atractiu, doncs aquest és un altre repte que gairebé de funàmbul, gairebé és un exercici de circ, però també us asseguro que apassionat. Pel que fa a una altra qüestió és la incapacitat d'atendre una demanda creixent. És a dir, el moment en què creixem com a territori, doncs també és veritat que els municipis també demanden nous serveis, demanden noves prestacions que hem d'intentar sempre doncs, correspondre, hem d'intentar atendre. Aquest és un altre punt de la balança doncs, que també suposa un repte important. I, finalment, abans ho deia com a sentit molt favorable, necessitem la corresponsabilitat pressupostària per part dels membres. Si això no es produís, realment seria una situació de dalt a baix. 43 anys avalen doncs, aquest funcionament i dir-vos que a hores d'ara ens trobem en un moment, no sé si dir dolç, però sí, en un moment doncs, que realment es demostra la viabilitat d'aquest model. Finalment, pel que fa als reptes, que també m'hi referiré més endavant, a la propera, doncs el repte està per adoptar la motricitat del sector privat, intentar ser més diligents. D'una banda, esdevenir un referent en la gestió de recursos públics. Aquest és un objectiu, és un propòsit que és molt estimulant per a totes les àrees de la nostra organització. Procurar l'eficiència, procurar ser un referent, ja no dic l'excel·lència, però sí aquesta millora contínua. Assolir la maniobrabilitat pressupostària, també m'hi referia a l'apartat de febleses, i finalment un altre gran objectiu és promoure la cooperació público-privada. També és un gran tòpic, si voleu, sembla una frase feta, però que en organitzacions com la nostra té molt de sentit. Acabo ja amb lletra majúscula, doncs, quins són els reptes? Ho deia, el propòsit majúscul ha de ser l'excel·lència en la gestió i la millora continuada del model organitzatiu. Sempre tenint en compte la sostenibilitat, allò de la justa mesura. Ni massa ni poc, la justa mesura. Això és el que ens condiciona el model de gestió en qualsevol organització i en particular de la nostra. En quant a l'indicador de nivell d'assoliment, no té mètriques, no estem parlant de màrqueting digital, estem parlant de conceptes molt més diversos, que l'única manera de mesurar-nos és dir fins a quin punt som una entitat referent en termes globals, com a organització, però també, en particular, pel que fa a cadascun dels serveis específics que gestionem. Acabo per explicar-vos que ara mateix estem implementant la cultura de la planificació i l'estratègia dintre de la nostra organització, que també ens interessa, ja no només per consum propi, ja no només perquè tinguem molt clara la partitura estratègica, sinó també perquè els nostres membres, perquè els 35 membres, les 35 poblacions, municipis que formen part d'aquesta organització, també puguin anar adoptant aquesta cultura de la planificació. Ho deixo aquí, Isidre. Moltes gràcies. No, moltes gràcies a tu. Abans de passar-vos la paraula i també que ja hi ha preguntes, potser fer una mica de resum. És evident que el mapa municipal de Catalunya, de 900 municipis, provoca que hi hagin d'haver doncs, entitats supramunicipals. No? Avui hem vist tres models, un d'empresa privada propietat de diverses administracions, una entitat pública, com és el Consorci, i hem vist una administració pública, que és un ajuntament d'ajuntaments, que és la Mancomunitat. No? De les coses que heu dit, sí que el tema del marc jurídic, principalment per l'Helena i l'Albert, doncs potser no està clar i no ajuda. I tot el tema d'encàrrecs de gestió i així, doncs cal, és un marc jurídic que cal clarificar per provocar, diguéssim, que aquestes iniciatives com les vostres es vagin creixent. Perquè sí que és veritat que en el sector privat hi és aquesta aglutinació, no? de serveis.
Tenim, si anem a serveis funeraris, trobem una o dues empreses. Si anem a serveis d'aigua, en trobem una o dues. Si anem a serveis de recollida de residus, hi ha tres o quatre empreses. O sigui, aquesta fusió, aquest muscle important del sector privat hi és. I en el sector públic jo crec que no hi és, i també és, segurament que falten potes, perquè aquestes iniciatives són molt de món local, no? I aquí sempre hi faltaria, sí que hi ha la Diputació, en el cas de l'ENUC, però aquest món supramunicipal, potser fins i tot de la Generalitat, d'ajudar amb aquestes iniciatives més transversals, amb consorcis més grans, que fessin més, encara molt més viable aquests serveis, no? Però que són iniciatives que, doncs, bueno, que s'han de seguir avançant amb les mateixes. Només volia fer aquesta reflexió. No sé si en voleu afegir alguna més, o us passo hi ha diverses preguntes al respecte, per alguns i per tots de vosaltres. Em sembla que la primera era per l'Helena, Sí, que a veure que la deia: recuperi. molt interessant la seva experiència, m'agradaria saber com amplieu la plantilla de personal. Hem entès que teníem 1.300 persones, jo, no sé, Sí, és així. treballadores, tenint en compte que el contracte per obra o servei determinat ja no és possible utilitzar i que les taxes de reposició són molt petites per poder ampliar la plantilla de personal d'estructura. Com a prèvia, m'ha cridat l'atenció una dada de l'exposició de l'Isidre Alzo i la poso ara en context, no? Perquè els assistents es facin una idea de la intensitat de mà d'obra o dels serveis que nosaltres prestem. Nosaltres tenim un pressupost d'uns 30 milions d'euros i 1.300 treballadors. La Mancomunitat té un pressupost de 50 milions d'euros i 140 treballadors directes, que no vol dir que no n'hi hagi d'indirectes, eh? Però perquè veieu el grau d'intensitat que ens trobem quan parlem de serveis socials. Llavors, no, jo no sóc experta en funció pública, probablement el director de gestió de persones de Sumar podria respondre amb molta més amplitud a aquesta pregunta. No obstant, és veritat que nosaltres som sector prioritari, d'acord amb l'article 20 de la llei de pressupostos última, i de les precedents, i tenim una taxa superior a altres sectors, i també ens trobem que nosaltres els creixements forts de personal els tenim cada vegada que subroguem un servei. És a dir, cada vegada que hi ha una nova alta, que un soci de Sumar s'incorpora a l'entitat i ens demana que gestionem el seu servei, és quan tenim un creixement. Si no, d'entrada, nosaltres tenim uns ràtios de personal establerts en els centres i els mantenim. Aquests creixements estan expressament exclosos del còmput de la taxa de reposició i per tant, no ens suposen un problema. El principal problema el tenim amb l'absentisme i amb la fuga de talent. Per exemple, no és una novetat per cap de vosaltres, probablement, que hi ha moltes dificultats per la contractació de metges i infermeres al país. Llavors, jo no tinc un problema de necessito més infermeres com ho faig, sinó que necessito cobrir les que ja tinc. Aquesta és la principal dificultat que ens trobem ara en aquest sector, que la població que ha treballat històricament en serveis socials, ja no només els serveis sanitaris, que la problemàtica és una altra, però en sector de serveis socials, els treballadors, la plantilla, en general és femenina i envellida, i per tant no hi ha un relleu generacional, i ens estem trobant amb problemes per cobrir els llocs de treball actuals que tenim. Ja no parlem ni de créixer, sinó de mantenir el que estem tenint fins ara. I d'aquí el que he comentat del salari emocional i les iniciatives per reforçar aquest vincle de pertinença i que la gent no ens marxi o canviï de sector, que és una mica el que està passant. Per tant, no sé si t'ajudo massa, però d'entrada nosaltres molts problemes amb la taxa de reposició no tenim perquè el marge que ens dona la llei pressupostària i el fet que aquestes entrades, que són els grans pulsos de creixement que tenim, estan excloses del càlcul, amb això anem tranquils, diguéssim. Hi ha una altra, diu: aquesta pregunta és per Isidre Alzo. Diu: els serveis de recollida de residus la feu de forma directa? I si és així, quina és la forma de gestió de personal? I si vols te les faig totes, perquè n'hi ha un parell més. Si no és així, quin és l'avantatge dels diferents ajuntaments, preu, qualitat, etc.? Quins percentatges de despeses generals, despeses de gestió, imputeu en els costos a partir dels ajuntaments? No, és una gestió directa, és a dir, són empreses, són companyies contractades a través de licitacions i això sí, nosaltres tenim una estructura pròpia de gestió. Per exemple, abans parlava de que hi ha unes plantes, les plantes de compostatge, plantes de selecció, de transferència, que estan nodrides amb personal propi, però el que és la recollida de totes les tasques de recollida, la gestió de les deixalleries també, que també és competència nostra, com tot el que és el trasllat dels residus a les diferents plantes i a l'abocador final, tot això són companyies externes que participen en processos que ho estan en processos de contractació, en processos de licitació.
Pel que fa a la pregunta sobre la participació dels ajuntaments en el cost, les quotes, per dir-ho d'aquesta manera, doncs són models molt complicats de definir. És a dir, no hi ha una equació senzilla, sinó que hi ha variables múltiples que tenen a veure, sobretot, amb el nombre de tones que cada ajuntament aporta, per dir-ho així, les tones de residus que aporta cada ajuntament, però no només això, sinó també la fracció d'aquests residus. No és el mateix el tractament del residu orgànic que el residu que finalment acaba parant a l'abocador perquè no té tractament previ, no? És a dir, són moltes variables, però en qualsevol cas, qualsevol interessat en conèixer més, en tenir més precisió sobre quin és aquest funcionament més en detall, doncs es pot posar en contacte amb nosaltres i amb molt de gust li podem explicar i fins i tot el podem convidar a venir a les nostres plantes i visitar-les i tenir més coneixement. Vale. Una altra de més general. Norbert Vés Ginesta diu: Bon dia, voldria demanar si els ponents no temen que la manca d'agilitat i burocràcia administrativa s'acabi també traslladant en un futur a formes de gestió dels serveis com les societats mercantils o realment s'iniciarà un procés de desburocratització. Qui vulgui. Jo la comparteixo al 100%. Evidentment és un risc i a més és una tendència que els assessors jurídics que treballem en aquest tipus de societats veiem cada vegada més la visió atractiva del dret públic, no? Ens estan, això també ho va comentar crec que el Xavier Voltaina, per una disposició addicional, no? Ens acaben incloent i llavors la feina és nostra per ser capaços d'organitzar un ideari jurídic del que aplica o no aplica en els nostres casos. Estem en una xarnera entre el sector públic i el sector privat i és certament difícil a vegades saber quin és el nostre marc de referència. I cada vegada sembla que per una por a una fugida, no, del dret públic s'està incloent més determinacions de dret públic aplicables en aquestes entitats. Jo comparteixo, sí, penso que és un risc. Bueno, totalment. No, endavant, Sí, endavant. digues, no, no, senzillament, com deia la cançó, qui pregunta ja respon, no? I em sembla que la resposta de qui ha preguntat, amb tot el respecte, i penso que ja ho té clar que ja és un problema. Porto 18 anys al sector públic i recordo el primer moment de començar, venint de l'empresa privada, que estava convençut que m'anava a treballar en una empresa, a gerenciar una empresa pública, perquè el capital era públic, però teníem un ajuntament, però el funcionament era normal. Normal, diguem-ne, des del punt de vista privat. Això fa 18 anys i ha canviat molt. I en pitjor, pel meu gust. El que passa és que hem de posar-hi solució a partir de la imaginació, no? I de l'esforç i compartir experiències perquè segur que tots acabem trobant algun mecanisme per superar aquestes traves. Segurament els entenc, Els entenc perquè a vegades com a ciutadans el que volem és que els recursos públics siguin gestionats de forma allò precisa, amb una sèrie de controls, però quan ens posem a la banda de gestors, que si no, en la nostra casa pràcticament tot el dia, ens posem de les limitacions. Penso que és un tema més cultural i de política del país que no pas anar a buscar una transformació de les lleis. Però bueno, això seria un motiu d'un altre seminari. Jo ho he explicat en la meva presentació, he fet referència sovint al tema de la burocràcia excessiva i em preocupa, però també és veritat que a vegades ajuntem en el terme burocràcia, en terme molt pejoratiu, i posem a dintre tot el control necessari, tot el rigor que hem de tenir quan gestionem recursos públics. I això és un tòpic, però també no ho podem perdre de vista. Un està molt més tranquil quan té unes referències de control que sap que són les que han de ser. Una altra cosa és els terminis, una altra cosa són els procediments. Això és on crec que té un marge de millora important. Estic convençut de que tots els que compartim aquesta sessió estarem d'acord. I aquí és on crec que ens hi hauríem de posar una mica més. No tant en reduir, no tant en afeblir el rigor pressupostari, el rigor fiscal, el rigor del control, en definitiva, no tant reduir, mitigar doncs, aquesta força a vegades resulta pressió, sinó en escurçar els terminis. Això és fonamental si volem que que el sector públic, en definitiva, tingui el que se li encomana, que és que sigui eficient. No per ser públic hem de deixar de ser-ho.
Isidre, crec que hi ha una pregunta anterior a aquesta del Norbert Bes que feia referència a com nosaltres, els tres participants a la mesa, les nostres entitats calculaven els costos de gestió i els repercutien en els organismes que en formen part. Pot ser, o estic equivocada, del mateix usuari, Sí, pot diria. ser que pensava que Sí, generava sí. l'anàlisi hidràulica, aquesta. Diu, en cas de la pregunta és per tots tres, sí. Ah, doncs Albert, vale. vos o... Vale. Sí, bé, senzillament, a més, el pressupost d'aquest any ja era el 8% de les despeses generals proporcionals, proporcionals al consum general o dels abonats, i es feia una proporció que venia a ser, ja dic, el 8%. Ha anat variant de les formes de càlcul, perquè el propi consorci ha anat evolucionant amb el temps i amb les feines que feia, però en aquests moments és el 8. En el nostre cas, nosaltres treballem per centres de cost. Cadascuna de les set àrees, no la troncal, que són els serveis centrals, però les altres set àrees, cadascuna suposa un centre de cost. I aquí fins ara hi havia un indicador, hi havia un factor únic, que era el poblacional, que era per incidència de població. Per tant, doncs, en funció de la població de cada municipi, i ara s'està introduint i ja van començar l'any passat i ara amb major èmfasi la variable, una variable que és per usos. Eh? És a dir, que ajuntament, no tots els ajuntaments són usuaris, estan adscrits a tots els serveis. Hi ha ajuntaments doncs, que no necessiten un determinat servei i, per tant, doncs, no participen directament en el seu, en la seva, no contribueixen, diguéssim, al seu manteniment. I després, conjuntament, tots els ajuntaments, això sí, els 35 ajuntaments participen, són contribuents de l'àrea troncal, que són els serveis centrals. Això sí que és comú a tota l'organització i aquí participen tots els ajuntaments de manera proporcional a la seva població. En el nostre cas, nosaltres tenim també uns percentatges, que és el cost de gestió, que és l'instrument que ens permet finançar l'estructura de serveis centrals que tenim aquí a Girona. És la despesa indirecta, perquè la resta de casos els ajuntaments paguen a través d'un sistema de liquidacions, una tarifa, però el cost real de producció del servei, no? I llavors, com se sosté l'estructura central? Nosaltres tenim també un percentatge, com ha dit l'Albert, ell ha dit un 8%, nosaltres tenim un 9% en alguns serveis, un 6% en uns altres. La diferència ve donada perquè alguns serveis requereixen de més participació de serveis centrals i d'altres menys, però aquests percentatges no són fixes, es calculen, per exemple, en el cas de les residències, aquest 9% o els centres de dia està vinculat a l'ocupació. Per tant, nosaltres treballem per tenir els centres plens amb una màxima ocupació i el 9% es calcula sobre els ingressos. És a dir, un 9%, si tens la residència plena, és un. Si no la tens plena, és un altre. Per tant, no deixa de ser un estímul, però una major eficiència també, hi ha una major cobertura i una ocupació dels serveis que estem gestionant. Si em permets, Isidre, només per matisar aquest 8% que he comentat abans, Sí. les xifres rodones tenen algun secret estrany a darrere, no? Més, més Matemàticament enllà de... no són exactes. Exacte, més enllà que cobreixin el que ha de cobrir, a dret a llei, però per ser rigorosos, hauria de ser un percentatge, en el cas de Congia, que per exemple, hauria d'haver-hi unes variables en funció dels metres lineals de la xarxa, en funció de si es compra o no es compra aigua, dels pous. Si hauríem de fer un algoritme complex, estic convençut que al final, quan el féssim, seria el 7,8, el 8,2, seria alguna cosa així, però el pragmatisme i el principi de realitat i de gestió es va imposar i al final, bueno, arrodonim-ho a un 8% i què passarà? Doncs que algun ajuntament seran 2.000 amunt o 2.000 avall. Ho dic perquè a vegades la gestió no és un tema precís, com tots sabem, hi ha intangibles més enllà de la realitat. Només volia precisar això perquè realment sí que el rigor diria una cosa, però al final el pragmatisme i l'eficiència diuen una. Crec que queden dues preguntes per tu, Helena. Sí. Un tema molt concret diu, però com ho feu per publicar els menors en una societat mercantil de caràcter públic si no disposeu de bestreta de caixa fixa? Publiqueu tots els menors, fins i tot els de menys d'un euro? Com tracteu aquest tema? Ho fèiem, però gràcies a Déu vàrem parlar amb la Diputació de Girona i amb els seus serveis jurídics i la intervenció i vam acabar aprovant una mena d'instruccions igual que les que tenen ells per a despeses menors
I tenim un sistema similar que hem aprovat per bestretes de caixa fixa, però per imports molt petits. O sigui, nosaltres no som sector públic, administració pública, però sí que hem assimilat aquest funcionament i són serveis que crec que la despesa és de 100 euros mensuals. Val? O sigui, dic perquè a les residències hi passa la vida és molt rica i a vegades hi ha urgències tan senzilles com hem de fer un taller, no ens han arribat les cartolines o no tenim el material o coses molt petites i hem habilitat aquest sistema. Llavors tenim unes auditories internes que fa el meu equip cada trimestre per revisar que totes aquestes despeses s'hagin produït de caràcter puntual, que no superin aquell llindar. I en quant a la publicació dels menors, si no estic equivocada, ara no voldria res, en publicàvem més de 1.000 l'any. Ara ho hem racionalitzat, publicàvem els superiors a 5.000, diria que 5.000, a la plataforma ho podeu consultar, a la plataforma de contractes de la Generalitat, i la resta hem deixat de publicar-los. Val? No obstant, la contractació menor a sumar l'hem reduïda moltíssim, malgrat que som una entitat gran, perquè en la línia del que deia l'Isidre Alça, no?, de fer eficients els instruments legals que ja tenim, hem anat millorant els nostres sistemes de contractació i ara tenim implementats un parell de sistemes dinàmics d'adquisició que ens han facilitat molt la vida en quant a urgències de tipus alimentari o tecnològiques, informàtiques, i hem també inclòs algunes bosses residuals o accessòries de materials en algunes altres licitacions sobre serveis que han ajudat molt a pal·liar totes aquestes contractacions menors esporàdiques que ens suposaven un problema. Però sí, havia arribat algun any, jo crec que si aneu endarrere a la plataforma us trobareu, que havíem arribat a publicar, no sé, de l'ordre d'uns 1.000 a l'any. I un altre diu, com solventeu la limitació del 50% de subcontractació d'un servei amb tanta especialització? Sí, la realitat és que l'article 32.7 de la Llei de Contractes excepciona del límit del 50% de subcontractació a la gestió de serveis públics. Però, no obstant això, que estaria excepcionat, és que no subcontractem. Perquè nosaltres tenim el personal contractat propi. No contractem a ningú més per fer la feina, la fem nosaltres directament. És veritat que licitem, però licitem provisions accessòries pel que és el compliment del core de l'encàrrec de gestió, i això jurídicament, ara no tinc el cap sentència, però tradicionalment no s'ha vingut considerant com una subcontractació pròpiament, perquè no està en les funcions essencials del desenvolupament de la gestió. Són subministraments accessoris. Què fem? Licitem, doncs, el menjar, licitem el manteniment de les calderes, licitem els serveis de la compra de productes de ferreteria o en algun cas els serveis de podologia, però no subcontractem mai, no licitem mai personal de gestió de serveis socials, perquè això sempre ho tenim de forma directa. No obstant el que explico, sí que és cert que l'article 32.7 de la Llei de Contractes excepciona aquest límit quan parlem de gestió de serveis públics. Correcte. Diu, si sí, aquestes instruccions algú, si les podeu compartir. No sé si... Ah, sí, No sé si segurament les estan... envies a l'escola i Sí. les enviarem. Sí, i segurament estan penjades al portal de transparència on pengem tots els acords del Consell d'Administració i de la Comissió Executiva i els annexes. I això està aprovat. No obstant, sí, les faré arribar a l'Isidre. En fi, segur que són millorables. Si us plau, mireu-vos-les amb una mica de caritat cristiana, perquè al final estan fetes amb bona intenció i al final per aplicar control. Una de les nostres principals preocupacions era el control de la despesa perquè tenim això, molta dispersió territorial i serveis molt intensius on sempre hi ha un risc, no? I això és el que hem intentat. Posant aquestes instruccions, el que hem intentat és que aflori tota la despesa que fa l'entitat i poder-ne portar un control. M'agradaria afegir una cosa, ja que aquesta era l'última pregunta, en el fil del que deia abans l'Albert Estar i també tu mateix sobre la necessitat de consorcis forts, no? I jo voldria trencar una llança en favor de la gestió... No ho he entès Consorcis bé? o entitats fortes. Supramunicipals, sí. Sí. Trencar una llança en favor d'aquest argument, siguin consorcis, siguin mancomunitats, siguin societats, i volia citar, perquè és novedosa i és recent, la sentència de 9 de maig de 24 de la secció tercera del Tribunal Suprem, que és la sentència 2900/2024. Aquesta sentència trenca una llança en favor d'una gestió d'aigua, justament a Extremadura, en favor d'un consorci que comparteixen la Diputació d'Extremadura i un conjunt de municipis, bastant elevat de municipis, en què es posava en dubte que existís la cooperació horitzontal pel fet que cadascú tenia el seu propi servei d'abastament d'aigua i deien que aquest no era un servei comú entre tots. A nosaltres, a sumar, en alguna de les sentències desfavorables que tenim impugnades al Tribunal Superior de Justícia, també ens ho deien, que tampoc no podríem tenir una forma de cooperació horitzontal si ens transforméssim algun dia en un consorci, perquè cadascú té el seu propi servei i això no es converteix en un interès comú. Justament el Tribunal Suprem, en aquesta sentència que considero molt interessant, n'hi ha dues del mes de maig, ara he citat una de les dues són sobre el Consorci Promedio d'Extremadura,
que diu que, òbviament, els ajuntaments tenen un interès comú en la bona gestió col·lectiva dels seus propis serveis d'aigua, no? I aquesta validació d'aquesta gestió associada o col·laborativa, jo crec que és important i que és nou en el nostre escenari jurídic. Pues sí, molt bé. Ja, agraïts. Sembla que no hi ha cap més pregunta i ja estem sobre l'hora, diguéssim. Si no sé si voleu afegir alguna cosa més per acabar, tant Albert com Isidre com Helena. Si no, doncs donem per tancada la sessió. També avui s'acaba el seminari. Agrair també l'assistència a tota la gent que ens heu seguit durant l'any. Insistir, doncs, també als que assistiu normalment al seminari, doncs, que feu les avaluacions i propostes oportunes i plantegeu aquells temes que creieu que diguéssim que s'han de tractar, perquè llavors a finals d'any doncs, ja comencem a fer la programació de l'any següent i sempre tenim en compte doncs, les propostes dels vostres alumnes, de tots els alumnes. I bé, gràcies per la mesa de diferents formes associatives, que crec que és una bona visió que va bé per tots i desitjar bon estiu a tothom. Gràcies igualment. Moltes Doncs, gràcies bueno, a tothom. a reveure. A reveure. Adéu-siau, bon dia. Adéu.